morals de confianza. Be with tus morals de confianza. Estamos en directo, esto ya empieza. Es que lleva muerta, claro. Porque soy para por esas cosas. Estamos en directo, esto ya empieza. Hola. Bona tarda. Benvinguts a Vivo TV. Tus morals de confiança. Clar que sí, home. Bueno, benvolguts. Han passat uns dies des de l'últim stream. Ja vaig dir que aquest any pel tema laboral seria... pues, cuando dé la vida, ¿vale? Podria haver-ho fet divendres, sí, però... feia 4 anys amb la carrera i ens vam anar al Tibidabo. Molt ben fet. A més, amb l'especial de Halloween. L'únic que hi havia d'especial de Halloween era un film musical. Però hi ha una actuació a la tarda especial. Sí, però no la vam anar a veure. Ah, vale. No, això no ho vam anar a veure, la veritat. Vale. Potser que l'altre dia, per gravar, quan gravo, crido més i baixés els micros. Llavors, ara millor. Bona tarda, què tal? Bona tarda. Molt bé, aquí feia estem. Dies que no... Feia dies, ja et vaig dir que aquest any també seria més difícil per mi anar venint. Bueno... Però això, per això t'he escrit aquest matí, quan he vist, hòstia, aquesta tarda em va bé, com sé que estaves utilitzant diumenge a migdia tarda. Avui la doble màgica, clar que sí, tu sé, home, bona tarda, guapo. A més, en un horari, jo crec que aquest horari és bo, no? Vull dir, la gent no tindrà gaire més a fer que estar veient... No, jo és un horari que consumeixo molt d'audiovisual. Estava, per exemple, ara mirant... el podcast de Quieto Todo el Mundo, que m'agrada molt. Jo no he vist, no... Sí, jo aquest, el Miguel Maldonado i el Facu Díaz, fa molts anys que el segueixo i em fa molta gràcia. Jo no he vist res mai d'aquesta gent. Però bueno, com us podeu imaginar, ja heu vist el títol, evidentment, diumenges per a tarda són tardes de balonmano. Venim a veure un partit d'handbol. I, bueno, per si no ho sabeu, ara a TikTok, resulta que d'aquí poc soc famós al TikTok. I l'altre dia ens van demanar que reaccionéssim a un partit. De fet, anem a mirar si... sí. Mira, veus? Juga, la noia. La noia que ens ho va demanar, juga. Uh-huh. I ja, avui no podrem celebrar els seus gols, però... No em va marcar. No em va marcar cap. Però, bueno, no passa res. Ens van demanar que reaccionéssim a un partit a Lleida a través del vídeo de la parada antològica de... Soc molt dolent pels noms, tio. De la portera del Mataró. No és la teva amiga, la Lídia? No, l'altra. Si em fas mirar-ho, si ho miro, ho trobo, no, eh? No me'n recordo. No hi caic, ara. Ja que estem, doncs anem a buscar-ho. Ah, no. Ho he de buscar. Tistos. Joana Roig. La portera del Mataró, que es diu Joana Roig. Ah, clar, està sonant per aquí, clar. Entrava el sol. Hola, saps què acabo de fer, no? Sí, acabes de treure el lacte que tenies guardada. I... saps que estic fort intentant tornar a tocar la flauta dolça. Sí o no? Sí. Però per treure't aquí al streaming uns temes? Hi haurà un moment que m'agradaria aprendre alguna cosa que em pugui servir pels streamings, o jo el tu-tururu-tu-tu-tu... Però ara estic simplement tocant perquè em fa gràcia tocar la flauta. Bé. És divertit tocar la flauta. Jo he pensat sempre que posat d'ensenyar un instrument a l'escola, clar, la flauta dolça tocada malament sona molt, és molt desagradable. Hauria de ser algú més amable. Qui et diu que jo la toco malament? No, però jo... Qui t'està dient a tu això? No parlava de tu, parlo en general. Jo, per exemple, que sóc molt negat per tocar instruments... Pues bueno, humil demuestra tu. Estoy acabando de pulir unas cosillas, Víctor, y yo creo que para la semana que viene o la otra tenemos stream con flauta. De verdad, o sea, será un botoncito más en esto. Y bueno, llavors, pues hem estat mirant i... bueno, ara sí que sé que no és un tema, perquè sé que m'has dit que... sí. Bueno, és que no és un tema de risa i nosaltres aquí venim a fer entreteniment i risa. Llavors ens ficarem un moment serio. Sí. Per parlar de que han hagut molts partits d'aquesta jornada que s'han suspès pel tema de la Dana. Sí. De fet, anàvem a veure un Almassora amb Lleida, que era el partit d'aquesta setmana, que l'Almassora els vam veure la setmana passada i m'agrada molt, però, bueno, evidentment, pues... He parlat amb gent d'Almassora i sembla que allà, pues, no hi ha grans desastres. Ah, sí? Sí. Pues mira, pues m'alegro. Van haver de deixar l'entreno de dimarts, vull dir, sortir corrents de l'entreno,
Però tenen previst entrenar demà. Pues quina sort que tenen, sí. Perquè les de Mislata... Sí, sí. Bueno, no sé bueno, si... És que Mislata... És el poble que més està sortint, el Xemessi. Te l'has posat després a veure o què? Home, clar. Clar, clar. I és un regal del teu germà, aquesta sort. Sí, sobre. Sí, quan l'he vist em sonava molt. Sí. Però això, realment... Mira, aprofito també per dir que el dilluns de 9 i mitja a 11, si no m'equivoco, el Zig Zag Rental, que per qui no ho sàpiga és una empresa audiovisual d'aquí de Poble Nou, que està al carrer Badajoz 33, si no m'equivoco, estaran fent recollida de coses per enviar cap allà, cap a Lleida, ai, cap a Lleida, cap a València, i si algú pot i vol portar el seu granet de sorra. Els Instastories de Gym and Vic, hi ha també en diverses ciutats, que a més són... Moltes amb equip d'handbol, com Terrassa, Cerdanyola, Sabadell, com ho he vist propici, aquest, és aquest mateix. Molins de Rei, Mataró, Castelldefels, o sigui, que són llocs amb... A més, ho he ficat, hòstia, que són ciutats que tenen equip d'handbol. Totes, eh? Sí. Doncs allà també hi ha punts de recollida d'avui i demà. I per exemple, bueno, vas veure que ho parlava ahir amb l'Oriol, que deia, es plantejava d'anar cap allà donant cop de mà... I jo parlant amb gent que es dedica professionalment a això, a les emergències, diuen, home, ara mateix plantar-te allà com a voluntari en un lloc on no hi ha aigua i menjar, si tu vas allà ets una boca més a la que donar aigua i menjar. No? Des ja. Del punt de vista de que no proporciones una ajuda professional. Que segur potser que... la setmana que ve ja és moment d'anar-hi com a voluntari. Que segur que si vas ajudes, està clar, però, però que, bueno, que tot té una conseqüència després, no? Al final... I res, des de B8TV volíem enviar molts ànims a tota la gent que hagi tingut pèrdues, tant, evidentment, de persones, que és el principal, però materials, que sembla que no, però també et pot destrossar molt clar. La vida. Sí, sí, clar. I esperem que sortiu endavant el millor possible i el més aviat possible. Mm-hmm. I esperem que us recolzin com no us han recolzat fins ara, des de aquestes coses que critiquem sempre a B8TV. Llavors, per molt que haig de dir que em sap molt de greu, però aquest canal intentarà... Doncs, sé que no, això no li arribarà a algú de València. No. Però si bueno, jo ara em poso a fer el gilipolles i els hi trec un somriure, pues, per mi serà benvingut, perquè al final aquest canal és un canal d'humor. Per molt que l'estem amb el balonmano i tal, ja sabeu que és pur humor. Així que he fet aquest petit parèntesis i enviar molts ànims... pues, seguirem amb la programació sí. Normal. I que nosaltres fem contingut relacionat amb l'handbol... I el País Valencià té un pes molt específic en el nostre esport. Vull dir que ho sentim molt proper. Bueno, és que de fet és això. La meitat de partits de... Perquè hi ha un... Crec que és la meitat, no? Crec que eren 8 partits, no? 8? Bueno. Estan Levante... Sí. A la província de Tarragona tampoc s'han jugat partits aquest cap de setmana. Això és el que anava a dir, que l'Amposta tampoc. Nosaltres havíem d'estar a Tarragona aquest matí jugant i no hi hem anat. Correcte. No hem jugat a Tarragona, no. No, no, efectivament és això. No, no. De fet, els dos partits d'aquesta jornada nostra són que la Salle anava a Salou, crec, i nosaltres anàvem a Tarragona i s'han cap dels dos. Tots dos. Llavors, doncs, bueno, havia pensat en veure algun partit del Lleida, hem tirat jornades endarrere per veure si hi havia algun partit que així de resultat pogués semblar emocionant, i ens hem trobat un Sant Joan d'Espí Lleida, que a més el Sant Joan d'Espí tampoc l'he vist sencer aquesta temporada, con lo qual tornarem a DHP femenina. Bé. La nostra categoria de fetitxe juntament amb Primera Nacional. Sí, són les dues que jo me'ls... Ja cinquena temporada del Gym & Vic i són les dues categories que més segueix la gent de per aquí. Bueno, és que al final jo trobo que són les dues més interessants. Jo també ho penso, sí, sí. O sigui, de veritat que jo trobo que... A més, aquest any la plata femenina ara mateix a la classificació... Els tres primers llocs són de tres equips catalans, que això feia moltes temporades que no passava. Ah, bé, estava el Mislata, que no aconseguia pujar, però sempre d'una bona càtedra que... Sí, sí, sí. Ja ha pujat, ja està a Liga Oro, i... Com li estan anant a Liga Oro, ho saps? No ho he mirat. Perquè com no hi ha cap representant català a Liga Oro, més enllà d'alguna jugadora suelta, doncs la tenim una mica abandonada a Liga Oro. De tant en tant miro la classificació, però poc més. Jo és que no la tinc ni els favoritos. No, no. Si no hi ha català és que no la tinc els favoritos. No, clar, clar. De fet, mira, no tinc ni Lliga Catalana perquè tampoc, per mi no hi ha cap representació interessant. Vull dir, tinc Lliga Catalana Argent, primera, segona, tercera... Sí, sí, no hi ha ningú proper per tu allà. Exacte. I, bueno, pues, sense més dilacions... No, tinc una dada que t'agradarà, que interpel·la directament al nostre equip. Avui he estat mirant
a aquestes alçades, quan portem un mes i escaig de competició, sempre miro quins equips segueixen totalment invictes, no? Han guanyat tots els partits, perquè estem ja a les lligues que porten entre 6 i 8 partits, no? Sí. I només hi ha un grup de totes les lligues catalanes on no hi ha cap equip que hagi guanyat tots els punts, que és el grup B de tercera catalana. Ahir ho parlava amb Albert Tepitia. Sí, sí. Que clar, l'esporter ara... Sí, d'Andorra. I em va dir, no m'esperava que fos així... És competit. La tercera catalana. És a dir, objectivament, amb dades en mà, amb les poques dades de les que disposem a l'handbol, que és una cosa que sempre em queixo com a periodista, som la lliga més competida ara mateix, en el que portem de temporada. Òbviament, no s'ha creuat tothom amb tothom, no ho podem dir, no? Això es pot afirmar quan acaba la primera volta... Amb el que portem de temporada, el grup B de tercera catalana és la lliga més igualada que hi ha. Amén, senyor. Perquè no jugo jo, si no... Si no, seríem invictes nosaltres. Està claríssim. Sí. Ara, aprofitant això, anem a fer un moment de... Per tu, de la nostra categoria, quins equips estan a la pomada? Del nostre grup... ara, de moment, amb el que portem, Castelldefels i Martorell... Em semblen els equips més potents, perquè a més ja hem vist els dos. I crec que són equips amb coses... Putada que el Castelldefels no l'hem pogut veure cap dels dos. Sí, però són equips que són capaços de treure punts a tot arreu, encara que juguin bé o malament, i encara que se'ls proposen coses diferents. No direm què van fer, però nosaltres els vam proposar coses molt diferents a Castelldefels, i tot i així van treure el punt a casa nostra, no? O els hi vam esgarrapar nosaltres un punt perquè anàvem per darrere en el marcador. Nosaltres hem d'estar allà, Sant Martí crec que té una plantilla de sobres per estar allà, els resultats d'Andorra indiquen que estaran allà, és a dir, novament hi ha més equips candidats a l'ascens que places disponibles. Sí. Igual que la temporada passada. Sí, ara mateix jo diria Sant Martí, Sant Andreu, Amposta, Andorra, Castelldefels i Martorell. Som 6 per 3 places, aquí hi ha 3 sí. Que... Sí, però a mi, per exemple, anar a Tarragona, que nosaltres en un partit, una jornada que era de pont, anàvem amb una plantilla justa, amb moltes absències... Pues és un partit que jo no veia gens fàcil. I no, Tarragona no és un equip per estar dalt, però anar-me a Tarragona un diumenge al matí amb menys d'un canvi per línia, i ho veig i dic, mira, firmo guanyar d'un. De fet, l'any passat l'Amposta no estava tan en la pomada com crec que ho estarà aquest any, i vam anar allà... I ens van pintar la careta. Sí, tal qual. És que, bueno, un xaval que va fotre, que 17 gols va fotre. Una barbaritat, un lateral que... A més l'he vist en fotos i està aquest encara. Doncs pues, vaja. Vaja, ja podries haver fitxat per algun equip de més a dalt. Pues per mi ja estaria, eh? Si vols comencem a veure... Som-hi, fot-li el... Anem a fotre-li manteca, això. Anem al Salvador Gimeno fa 2 setmanes. Efectivament. Avui Granollers-Barça, correcte, per això a també... A les 19:00, sí, em va molt bé l'hora de l'streaming perquè així després arribo a caseta, faig una miqueta de feina de la uni una horeta i després... A més el fan per Teledeporte, és el partit de la jornada de Sobal que es pot veure en obert. I jo treballo avui, o sigui, estupendo. No podré veure el Barça-Granollers. Hombre. Ganes de Castillo, eh? Ara mateix és l'home del moment, cada dia que juga Ferran Castillo se'l vol veure. Cada dia que juga Ferran Castillo... Sí. És que és l'home del moment. Ethan. Grande, Ethan. No sé si va convocat amb el B. Estan de canvi ara a Montmeló, suposo. O si no, no ho està. I va perdre ahir el senyora de Sant Andreu contra Saia Moncada. A casa. Això no ho posa, eh? El cendre, els clips. Molt malament, Sanissu. Acabes de perdre i el primer que fas és mirar un gol teu. Quina vergonya. Pobre d'on que va fer en 5 minuts. Pobre pel gol o pels 5 minuts. Sí. Les dos. Home, és un jugador acostumat a marcar molt. Som-hi. Hòstia, quina equipació més fea, no, Lleida? Ara, sense conyes. Em sap greu, jo sóc així transparent com la vida mateixa, tio. De lluny... Això li va caure viu un cop a un locutor de l'handbol Poblenou per dir-ho de l'equipació de Banyoles. Bueno, tio. Lleida és un equip, sempre em transmet la sensació d'un bloc que es coneix molt entre ell, no? Amb una gran individualitat. Buf! Bon gol. Joder! Amb una gran individualitat, que és Micaela Casasola, que era, veiem, el dorsal 5, ara segon defensiu esquerra, i lateral esquerra, que una tia que se li cauen els gols de les butxaques. Com has dit? Micaela Casasola, és argentina. Però aquí no està, eh? Sí, sí. Ah, 15, perdó, 15. Sí que està. Caterina Rocío. Això. És la 15. Casasola, no? Sí. El segon cognom és Casasola. No, Micaela Casasola és d'una altra jugadora.
i pues això, Caterina Casasola. I també veient això una mica Enar Martínez, no? Enar Martínez, que és jugadora, ara... És la central. Sí, però ara no, no és de Lleida originalment, està estudiant a Lleida, diria, o va fitxar per Lleida fa un parell de temporades. Ella diria que és d'Escó o d'Amposta, merda, ara no em surt de memòria. Però sí, una tia que a Lliga Catalana, antigament era Lliga Or, va estar uns quants anys entre les màximes golejadores. Contra el Sant Joan. Primer avantatge. Recordem que Sant Joan d'Espí, no sé si aquest any algun club l'ha igualat en tota Espanya, però és l'únic club de tota Espanya amb tres sèniors femenins. És veritat, i l'entrenador del sènior C és amic meu. Qui és? Víctor Bueno. Ah, que currava amb tu, no? Sí. Bueno, almenys ho era l'any passat, eh? Ara, suposo que segueix. També vam tenir l'Epi per allà fent d'entrenador. No, perquè l'Epi va tornar als Sants. Sí, però bueno, que quan estava a Sant Joan d'Espí estava també amb la base. Uf! Sant Joan a córrer. Mercè l'esquerra, que és de les meves jugadores preferides. Hòstia, aquesta la pitava jo molt de quan era jo jovenet, bueno, i ella, clar. Bueno, deu tenir la teva edat, no? Potser. O un any menys o alguna cosa així, la pitava moltíssim. Sí, sí. O inclús és potser és de l'edat de la Jana Sobrepera. Ah, no, perquè la Jana Sobrepera no. Jugava amb gent més gran que ella sempre a la base. Clar. Ahir el senyor era merda, la veritat. Bueno, hi ha dies de tot. Era partit guanyable, en teoria, Ethan, això? O... Doncs jo crec que sí, perquè em van dir abans de Molins de Rei que tenien uns quants partits que havien de guanyar. Que tenien previst sumar punts, o sigui, que caca. Pues merda, doble, sí. Sí. Sí, sí. No sé també, amb el Libard, en el primer equip, no sé quina és la política de doblar ara mateix dels jugadors júniors de la Salle Montcada, però estic segur que si tenen xavals joves doblant amb el Libard... Segur. Doncs aquests nanos... Cap d'ells farà molt soroll, però tots sabran jugar bé. Tots faran coses bé. I això és molt perillós, sempre. Bé, de moment... Que és una categoria difícil, Primera Nacional, però de moment... És que Salle Montcada ha empatat dos partits i ha perdut dos partits per la mínima. O sigui, estan penúltims, però és un penúltim de mentida, de moment. Ja. Yeah. Uf, molt... El carrer, no? Bueno, l'ha matat, eh? Anava a dir, molta velocitat per això, de moment, del... Fixa't que Lleida té 5 canvis, no?, de camp a la banqueta, poc més. 1, 2, 3, 4, 5, sí. Sí, sí, són 5 canvis. I avui encara més important, Joanet 06. Primera intervenció en el chat. Benvingut a Vigo TV. Qui és Joanet? És el Salvatella o què? Suposo que sí. Del 06? És nascut el 2006, el Salvatella. Ets 2006, Salvatella, tio. És possible, no? Si té 18 anyets i estem al 24. O no? Li treus 10 anys? Sí, clar, jo jugo amb gent a que li trec 10 anys. Sí, sí. I sí, a Montmeló, perquè anem al senyor B a Montmeló, que és el líder del nostre grup. Ah, sí? O sigui, partit interessant, també. Sí, sí, sí. Sí, sí, és 2006, sí, sí. És molt jove, aquesta gent. Ens fa sentir iaio, tio. Sí, nah, però jo... Sí que jo, en els últims anys, em veig cada cop una mica millor, o sigui que... Jo m'he tret la barba per... Sí. Bueno, ho hem fet tots una mica. Jo ja no porto mai la barba aquella d'un pam que portava. Molt bé. Bona. Molt bé. En canvi, Sant Joan d'Espí, la banqueta plena, saps? Això sempre. Però... Se'n va anar mixta amb una jugadora més. Mixta sobre no sé qui, perquè està fora de pla. Salvatella, perro. Va perdre la segona part. No sé. Parada bona. I aviam, de porteria a porteria. Gol. Gol. Gol, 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 gol. I l'àrbit és Miquelet, no? Sí, ho estava pensant ara. És el Miquelet. I qui és la parella? Núria Martos. Ah, parella mixta, sempre mola. Això és molt Jordi Rivera, eh? Lo d'obrir la defensa amb inferioritat. Oh, que bona. Molt bé, aquest 1 contra 1. Ariadna Montesinos. Sí, sí, molt bé, aquest 1 contra 1. Com es troben a faltar les extrems i els extrems que davant les inferioritats numèriques surten de la cova i són capaces de generar coses, eh? Quan ho veig, sempre m'entra nostàlgia d'aquella França de Baló i Gugu, que semblava que quan atacàvem en 5 era gairebé pitjor. Però si és que, mira, l'altre dia vaig estar veient el Sant Quirze, i el simple fet de que a l'extrem, saps la trajectòria entre 1 i 2 aquesta? Sí. Que l'extrem pugui sortir a fer el cruce. Sí. I Gala Carrera des d'allà era... Bumba.
Clar, sí, saps? Sí, a més la gala des de la dreta és molt efectiva, sempre ho ha sigut. Se'n va ficar alguna d'extra, però clar, el fet de que aquest cruce sigui parí i no sigui un, vale, l'extrema una vegada central i no fe... ja fa que pum, pam, pivot, saps? Vull dir que... Sí. Els extrems que defensen d'1 són molt més importants del que a vegades es pensen ells. Sí. En tasques que no són... Sí. Finalitzar, no? Que és el que teòricament... A veure, a més, l'important d'un extrem. Jo, el primer que pregunto d'un extrem és si les fot des de la cantonada. I el primer que treballo amb els extrems és que les fotin més des de la cantonada. Tota la resta és extra. Però en defensa... Ui! I dos. Ja no hi ha grogues, eh? En l'embol ja no hi ha grogues. I ara us dic, per què? Si és que són absurdes. Sí, és veritat. Aviam, jo com a entrenador, el meu missatge sempre ha sigut aprofita les grogues per repartir llenya. Per què vols? I això ja s'ha de... Pues ja no existeix. Per què vols una groga? Sigueu realistes. Les grogues crec que ara mateix ja només s'utilitzen per sancions progressives, tipus d'accions que no són de joc, no? Com lo típic de protestar o així. Sí, és un tram inicial del partit, però ja fa molt de temps que no veig una groga. Tot i que a mi com a àrbit ha provat molt bé, eh? Per marcar la Lídia sense passar-te, saps? Clar, però la indicació és que no es treuen grogues, que o són 2 minuts o no. També crec que ho tenim tots ja clar, no? Que no tens aquells primers 3 minuts de repartir hòsties gratis perquè serà groga. A veure, bueno, si et passes... Mira, passiu. Passivo. Molt, molta profunditat de Sant Joan d'Espí. Sí, eh? Molt... Els estic veient com físicament... Sí. Sí, és un club que... Joder. Ui. Molta gent. Merda. Llàstima. Uau, va bé. Arribo jo a ser el càmera i també em finta a mi, t'ho dic. I molt bé. 7 metres. Just el Tosset es queixava l'altre dia que la primera hòstia era no, ja no era gratis. Bueno, és una realitat. Ja no ho és. Adapta't. Clar, ell que li agradava fotre la primera hòstia ja dura, doncs sí, clar. A la calla, la primera. Ho troba a faltar. Ara, clar, ara el poden fotre al carrer la primera. Queda molt de futbolista, el que t'excloguin i t'ho dir, però si és la primera. Ja, però si són 2 minuts, són 2 minuts. No, si està clar que del futbol adaptem lo pitjor. Sí. Pues de moment, bastant igualat. Ritme alt de partit. Bueno, com dos contrastos, no? Una explosió a cada àrea. El Lleida no vol córrer. Lleida no buida porteria, que Sant Joan d'Espí sí que ho ha fet. Molt bé. Atac, eh? No s'acaba bé, ara. Això em fa tanta ràbia. M'enfado tant amb els meus porters quan... No ho entenc, no ho entendré, perquè a part és... Puc entendre situacions difícils, puc empatitzar especialment amb errors de la porteria, perquè jo també sóc porter, però aquest error no l'entendré mai. Tio, mira l'àrbit, hòstia. Sí. O em puc equivocar perquè potser he donat per suposat que era falta en atac i resulta que ha xiulat àrea, però és que no, perquè el xiulet és diferent, és que no hi ha excuses. És no estar concentrat en el partit. Ara sí que ha corregut el Lleida. Bum. Uf! Molts gols així, eh? Uf! Cassasola, molts gols així. Uf! Té aquesta capacitat de fer-se les accions d'ella sola. És increïble. I Sant Joan d'Espí a la rèplica. Sancho, no? La pivot, que sempre està allà lliscant, donant pel sac. Mira-la. Sí. 25, Sancho. 25, Sancho, si ho he vist abans. Mira ja, Sancho. Hòstia. Marina Graell. Sí, a Lleida, no? La número 5 del Lleida. Sí, la mítica de Bar. Sí. Crec que la vida la va portar cap a Lleida i a jugar a Lleida. És de Barberà, ja diria, per això. Em sona, hòstia, no sé per què. Hòstia, això ja sí que em pilla totalment a tres pies. Que jugava a Bar segur. Oh. I està amb Olaya Calvo en convocatòria del Sant Joan d'Espí. Som-hi. De les meves jugades preferides, també. La número 2. Olaya Calvo, correcte. Olaya Calvo. Crec que amb la baixa de Laia Faixó és la veterana del grup, ja. I... jugadoraza, la veritat. Pot fer tot el que li vulgui. O sigui, pots ficar-la a fer el que vulguis. Com de difícil creus que ja et pot fer a tu la baixa d'un veterano important que porta molts anys, que... No és tan difícil la baixa en si, sinó... Les coses que feia les pot suplir algú altre, les puc suplir jo mateix com a entrenador. Les puc repartir entre 2-3 perfils de lideratge que encara que no siguin tan veterans. Jo crec que és més això. És a dir, per exemple, el teu germà, que ara estarà un mes fora,
però la part que ella porta de lideratge no em preocupa tant. Mira, en el cas del teu germà em preocupa més la part que aporta en joc, en el centre de la defensa. Vaja. És el que no tinc com suplir-ho. Però bueno, per això també hem estat treballant les últimes setmanes defenses obertes, perquè si no podem tenir un 6-0 amb un 2 centrals defensius rocosos, doncs potser podem defensar obert. I no només rocosos, sinó sòlids. Para. Número 1, no l'he vist. Estiré. 11 o 17? 11 no pot ser. 17. Esther López. Esther, clar, joder, Esther López. Era de Sant Vicenç dels Horts. Sí, però, no sé si va passar per Gavà, també. Però ja, vull dir, molts anys a plata, ja, l'Esther. Hòstia, és que ara sembla que se'n vagi lluny, però vaya brinco i... Molts anys de plata. Espectacular, eh? Sí, saps? Sí, bof! Doncs sí, sí, sí. Pues no la sabia que havia anat a Sant Joan d'Espí. Esther López. Molta plata a les esquenes, Esther López. Largo. Ui! Epa! Bum! Toma! Que bona! Doncs aquí cremes una groga. Sí. Elena Sancho, sí, sí. Ui! Bé, bé. Són la doble de jugones, eh? Enar i... Sí. I Casasola? Bé, Casasola jo no la definiria jugona, eh? És una màquina de fer gols. Però no crec que sigui combinativament una gran jugadora. Però si tens un o dos sistemes que li donin situacions a ella d'1 contra 1... Bof! Mare de Déu! És que és això, és això. Casasola és això. De res... treu un gol. Mare de Déu! Sí, sí, és una faja increïble. Però molt, eh? Sí, sí. Queda enganxada, no?, l'Helena Sancho amb la pivot que anava entre dos i tres a l'altre costat i l'1 contra 1 plana aquí. Estàs bandidíssima, sí, nen. Sí, sí, sí. Estàs bandidíssima. A més, clavada a 6 metres. Jo t'ho sé que ja no li passa allò de les grogues perquè ja no és titular. Bueno, Eric, pues a lluitar per la titularitat, tio. S'ha d'entrenar. Ahir van anar i no va jugar gaire, tampoc, eh? El vas veure? El que passa que ahir m'ha donat la sensació que hi havia algun tipus de càstig cap a Carlos Martín. Ah, sí? Molts pocs minuts de la segona part? No ho sé, no tinc ni idea. Olé! Hòstia, estem veient molta qualitat, aquí. No defensa ni Pacos? No, no. Les coses com siguin. Sigue. Ah, que cruce. Era cap a fora, eh? Sí. Que bé es veu l'envol centrat en una cadira, eh? Molt fàcil. Sí, clar. És el millor. Bum! Uf! Fora. Sí, però és la primera que falla. Sí, sí, no, i que aviam, i que si ets... Si ets la jugadora que ha de ser diferenciada, et pots permetre potser sí. Més fallos que algú altre. Evidentment. Perquè pot ser que ent, vull dir... Sí, sí, no. És que... se li cauen els gols. Sí, sí, a part... vull dir, màxima golejadora del partit. Sempre està entre les màximes golejadores de la categoria. Enfonsen l'avançat. Molt bé. I... el pal. Trobo a faltar... molt bé, molt bé, molt bé, molt bé. Però és que la Marcela és una jugadora que, a més, l'he vist jugar de central moltes vegades. Perquè és que té això, no és, vale, rebo la pilota i com toca fer el cruce vaig al cruce, no, hòstia, aixeco el cap, està la Sancho sola, pum, cap a dintre. Una tia amb molt bona lectura de joc. Arrisca, arrisca Sant Joan d'Espí en defensa, està guai. Uf, vaja fava, com ha sonat. Ui, arriba bé? Uf! Molt bé. No. Molt bé, molt confiant, molt... Ui, parada. Nada, nada, joven. Molta confiança. Fas això que ha fet la defensora, i et troben dos minuts i et crido, eh? Si ets el meu company d'equip, en plan... No. Què busques? Ah, per cert, el Tosset, he vist... quan em vaig llevar ahir que tenia una trucada seva a la nit. Suposo que per sortir a festes del club. Estava dormint, Eric, ho sento.
estava dormint a caseta. Fent bondat. Que ja toca, també. Sí, de tant en quant està bé. Quan era estudiant, que em portava fatal per les nits, i ara que torno a ser estudiant, i em porto millor que quan treballava. Duríssimes declaracions. Buf! Mira! Gol! Per això s'ha de llançar. Però no sap ni com, també t'ho dic, en aquest just... Gol és gol, ha entrat. Sí, no, això no ho discuteixo, fill meu, però... Què passa? Han de prohibir el MyPlay. Sí. Menys sancionar locutors en català i més sancionar MyPlay. Barres! Jo em pujo una miqueta els golpes aquests que m'agraden, que són forts. Ai. Bueno, s'han retractat, d'això. És que només faltaria. Sí. Home, hi ha més d'una persona catalana en l'organigrama que no tinc proves, però sí grans sospites de que ha mediat en el tema. Uf! Però a més... No pots, és que l'Esther és típica portera que no pots fer un xut de merda. Perquè la traurà, cada llançament ha de ser boníssim. Però que a més la posa de parada ha sigut molt rara, que això a mi... Saps? Que ha sigut com s'ha de peu junts. Sí. T'haig de dir a mi, els porters contra més coses rares fagin... Ja. O sigui, si em fas la gestoforma estàndard... Tu saps on està el hueco, sí, clar. Saps? Però clar, si em salt... Estic en aquella... I saltes amb els peus junts, dic, merda, és que aquesta hauria d'haver aixecat la cama ara, saps? Mira, Jordi passant, fent les fotos, gran de Jordi. Jordi Terron, fotògrafi. Gran tio. Ui! Que és mític fotògraf de Sant Joan, o què? Sí, home, anava a dir un xaval jove, ja no és un xaval tan jove. Però sí, ui, sí, va. Toma. Dos, sí. Totalment gratuït. Típica d'accés d'intensitat. Elena Sancho. Sí. Marcela, que protesta una miqueta. Em sorprèn perquè entenc que Elena Sancho i Mireia Sancho són ses germanes. No ho sé, tenen el mateix segon cognom? Mireia Sancho i Abdon, sí. Elena Sancho Abdon, sense l'I. Sí, pues suposo que sí. Sí, deu ser. Hi havia alguna Sancho més, por ahí. Abans, no sé si ja no. Aquí no consta ninguna. Tio, que l'altre dia em va explicar el Pau, el Rodri, que el Jordi Sancho i l'Anel Picola, de Sant Cugat... Són cosins o així, no? A part d'això, que són com creadors d'una cosa que es diu Innovamat, que estan aplicant un munt de centres escolars a Catalunya per ensenyar les mates. Ah, sí? Sí. Però no un o dos, sinó que s'està convertint en la tendència de mètode per ensenyar matemàtiques. Flipa, tio. Què? No sé, és que has mirat diverses vegades cap a dalt. Fet un... No. Tun! Pantera rosa. Turun, turun. Veus? I no veiem el penalti per culpa del MyPlay, tio. Toma. És el segon que no entra. Sí. He canviat llançadora. Aquesta noia, com es diu, és la d'Amposta. Ui, que bona. Molt bé. Està rotant ja Lleida. Número 3, gol de Jennifer Nana. La Jennifer l'he vist jugar de pivot, d'extrem rectificada i de portera. Oye, jo tinc ganes de que surti la Nerea Iglesias, eh? Clar. És per aquí ho estem veient. Molt bé, Aroia. Se'n va fora, eh? Ho ha vist claríssim, eh? No sabem si de molt o de poc, però ha tirat i ha fet ja en plan mierda. És Aroia Orexia, si no m'equivoco. Podria ser, sí. Sí. Defensora dura. I sembla grossa, eh? Dins de... Sí, no, és una tia corpulenta, sí. És... No corris, que ets una menys. Mira, ha acabat. Són una menys perquè estan buidant porteria. Ah, bueno, no, clar, que estan iguals, vale. No, estan defensant amb 5. Sí, però que el Sant Joan era igual clar, perquè estaven buidant porteria. 5 contra 5. Per això corren.
Vale, vale, vale. Ets una menys, però si la porteria està buida... Ja, ja, ja. Toma. Uf! No estic, paren els gols, estic notant, tio. Estic notant també aquest any com... Si algú diu que és mentida, m'ho creuré, i al final ja no estic a les reunions. Però com una directriu de que els contactes entre oïdors, aquest any, s'estan fent un... Saps la típica trajectòria del lateral, que hi ha algun contacte, tal? S'estan pitant molts menys 7 metres per aquestes trajectòries que altres anys. I això que en teoria, això és molt escola Juan Carlos Pastor, quan vas a buscar l'atac per zones exteriors és perquè un dels beneficis que tens és que obtens més llançaments de 7 metres. Clar, vull dir... I clar, si doncs estan pitant menys, doncs potser canviem la manera de jugar. No? Sobretot els equips que no tenim llançament exterior, ho busquem moltíssim. Sempre sí, treballem al costat per portar la pilota cap a l'altre costat i pillar ja la defensa basculant i... I bueno, tu ho saps, nosaltres treballem moltíssim aquesta zona d'atac. I també en defensa per concedir-la. De fet... I que això, però... Que això no vol dir treballar-la, però... Quan vaig anar a Sant Andreu i vam fer la primera ronda de posicions, em va sorprendre molt que normalment... Jo tota la vida havia fet extrem lateral de 9 metres, central de 9 metres, lateral de 9 metres, extrem i pivot. Doncs a Sant Andreu fem doble lateral, que és com trajectòria entre 1 i 2, i després llançament de 9 metres. Faig. Això és una dèria meva. Això és cosa teva. Això és cosa meva. Això ja Sant Martí ja ho feies, llavors. No sé si ho vaig arribar fent Sant Martí. En algun moment em vaig il·luminar i vaig dir si jo vull finalitzar entre 1 i 2, he de ficar més volum de llançament entre 1 i 2 als entrenaments. I una manera fàcil de fer-ho és això. El Pedro també treballava aquesta zona en escalfament l'any passat? Guai, perfecte, em sembla un gran encert. Però això és una dèria meva. Sí, sí. I com a porter també, si en defensa hem de concedir llançaments entre 1 i 2, el porter ha de rebre més llançaments d'aquest tipus per habituar-se a parar-los, llavors. Fiquem-ho. És una manera d'augmentar el volum de llançament en aquella zona, molt fàcil, molt ràpida. S'ha de dir que després l'escalfament d'aquella zona és super falsa perquè estàs allà, tens com tot el món per encarar-te i després del partit tens que, a vegades, que has de xutar així, saps? Sí, sí, sí. Però bueno. Ha baixat massa, potser. A veure, el timeout. L'únic que trobo a faltar, tio, és un stream deck per poder mutejar el vídeo. Ja. Yeah. L'únic que trobo a faltar de l'stream deck, tio. Tu que ara estàs amb les... Jo després no l'utilitzava tant. Tu has estat amb les grandes élites de l'stream, eh? Sí, però no l'utilitzava tant. Perquè no estàs acostumat. Sí, exacte. No feia un streaming cada dia, com per això. Tretze a tretze, eh? I queden 10 minutets de la primera part. 26 gols en 20 minuts, tio. Sort que sabem el marcador final i que això s'ajusta, però aquí... Bueno, escolta una cosa, mira. Notificació. Toma. Notificació d'avui de... Liga Asobal. Si el meu telèfon vol ser-hi. No vol, el meu telèfon? Per aquesta banda sí, per aquesta no. Descanso. 21-17, Nava, Bidasoa. Fuà. Visca les defenses. Fuà. I la mare que em va parir. Sí, sí. Flipes, eh? Molt bé. Oh, que bé. Molt bé, molt bé, molt bé. M'està agradant molt el Sant Joan d'Espí, eh? Aquest treballa molt bé la zona central, amb encreuament o... Sí. Res, un canvi d'interval de pivot i generar un 1 contra 1. Mira, realment no sé les edats, però m'està recordant molt, tio, el... O sigui, perquè m'entenguis el concepte, el Ribas contra Sant Andreu de l'any passat, de potser un equip més veterano, que potser les jugadores individuals són un pèl més bones, però l'altre equip... Molt bé, mira, hola, ja, aquest deia, m'encanta. Oh. Molt treballat, ho corren tot, saps? Sí, sí, Sant Joan d'Espí és molt reconeixible, l'equip, sempre, estigui qui estigui. Poden anar amb tres, poden tenir quatre ties del filial en pista i reconeixes a l'equip igualment. I Lleida sí que crec que tenen bastanta més experiència en general la plantilla. Clar, aquesta és la història, saps? Sí, però mira, aquí t'he dit, l'Olaia, la més veterana, és la que està a l'avançat de Sant Joan d'Espí. No? Això és el que importa, és estar on toca, no tenir més cames o menys. Una tia tàcticament excelsa. Ui! Bo! Molt bé, pivote. I 7 metres. Ah, vale. De manual. Sí. Groga a la banqueta? En sèrio han protestat això? Has cremat una groga en l'acció? Dimecres s'espera una sanció.
hi ha hagut aquest matí una cosa que t'he d'explicar fora de micros. Però dimecres estarem atents al comitè de competició. T'he d'explicar fora de micros perquè, evidentment, s'haurà de valorar durant la setmana. Però no, no es pot fer un... No. Relacionada amb quin equip? No, ni això vols dir. No, no vull dir. Això vol dir que és el Poble Nou. Uf! Mare de Déu! No hi ha una tia dolenta, eh? És que és molt heavy. És que no hi ha una tia dolenta. Què passa, què passa, què passa, què passa? Cop a la cara. Ah, ni protesta. No només no protesta, sinó que a més demana disculpes. Molt bé. Però sí, sí, eh? T'ho dic, la sensació és estranyíssima, perquè dius, hòstia, el Sant Joan, tal... El Lleida no estàs veient res com increïble? 15-15, tu. Està estem bé, aquí ja. El partit, aquí no corre ni Paco... I... veus, és que té una facilitat de llançament, de creuar-la, s'està caient, la fot a l'esquadra... A més, semblava que anava al llarg, eh? Sí, sí, sí. La dosifiquen molt bé, o sigui, ella pot defensar la segona defensiva tranquil·lament, però, sin canvis... però sempre la dosifiquen amb canvi o a l'exterior. Ha començat el segon, eh? Però vamos... I per davant el Lleida, eh? Sí, sí. 15-16. A veure, Lleida és un equip que se't fa molt difícil jugar contra ella, sempre. Sempre, sempre t'acaben competint. Jo no he jugat mai contra el Lleida, però vaig jugar contra el... Pardinyes, antic Pardinyes. Contra l'antic Pardinyes. Més grossos, saps? Pegones. Sí, però en femení, des de l'associació lleidatana, era un equip que... Si tu guanyaves de 3 a falta de 5 minuts, no, se t'anava a complicar segur. Molt confiada aquí, deixar-la. És que els equips aquests que estan... No, a més, també, quan vas allà, el viatge llarg... Perquè, evidentment, doncs, si jugues per la tarda... Mm-hmm. Dines allà ja, quasi, sí. I dinar fora de casa no és el mateix que... I si jugues molt d'hora, madrugón... Sí. Una mica com anar a Amposta, com anar a Sarrià, com anar a Bordils... A casa seva, és, no miris la classificació quan vas a un lloc d'aquests... Uf, que bé! Mare de Déu! Qui és? No sé, no li... Aviam, qui és? Dorsal, ara en defensa, ja. És Maria Rosado? 24. Maria Rosado. Correcte? Maria Rosado. Mira que aquesta noia va tenir una lesió de la genoll xunga. És de, si no m'equivoco, de la cantera de... Salle Moncada? O de la Llagosta, o de les dues. I una tia molt llançament. Fàcil, que de la Llagosta hagi fet el salt a Moncada. Sí, no? Pues, potser les dues, una sí. Parada de tren. Sí, sí. I feia una gran... Abans de la lesió, feia una gran feina defensant d'avançada. No l'he tornat a veure després de la lesió de genoll. No! Això és molt de jugador a l'Argentina, eh? De faltar aquest fonament de... Vinga, ja està feta la superioritat. Va sempre de cara al gol, ella. Molts cops acaba en gol, però veus aquesta acció... típica jugador a l'Argentina. Però és que a més llegint-la, ja no és que no li passis. És que fas la finta cap al fort... Sí, no has de ni de finta, ja tens l'exterior davant teu, dóna-la. Jo sempre ho ensenyo, no et fiquis... T'estàs complicant el passi entrant a 9 metres quan tens l'exterior davant. Des de 9 metres dóna-la directament, que l'extrem pugui rebre ben carrera, i ja està. Jo no vull ser mala gent, però... Tu saps la meva resposta envers això? Però tu ets un jugador que té molta facilitat per donar un passe per darrere al defensor o per l'esquena amb qualitat, sense que se't compliqui la línia de passe. Si el teu passe ha de ser simplement des de davant aquí així, apropant-te a l'exterior, facilites la feina de l'exterior. Sí, clar, però és que si no el fixes, llavors l'extrem... Però és que ja el tens fixat, ja està davant teu. Sí, però si no li fas el... Que un sí, bon que... passe, un bon passe, que l'extrem pugui rebre amb carrera, que la pilota li vagi bé a les mans, amb bot i fort, que no rebi a la cantonada, que rebi en carrera, tot l'espai del món. Bueno, jo intento no complicar la vida del jugador. No, i no. És més fàcil per l'extrem també així, que no està allà esperant, sí, però, si no la dona, si no. Però depèn de... Vull dir, clar, que, també ara jo fa anys que no jugo en categories... Saps? Però potser tercera catalana, al mig metre aquest que li guanyo, si li faig creure a l'exterior que realment que no li passarà a l'extrem, sí. Pot ser vital, per l'extrem.
Sí, sí, clar. Més espai és millor, clar. Clar, entenc també que potser un jugador d'aquestes categories ja... amb mig metre, doncs... pues... això és el que deia de l'Ester. Si no és un molt bon llançament, serà parada. És molt fiable. Després tindrà dies amb millor o pitjor percentatge, però... molt bé. Uf! Ja, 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 facilíssim. Aprofitant que està l'avançat per arribar a la primera... Bueno, ara està el 3, no? Bueno, està com... sí, sí, no, sí, està ara està el 3. Ara... no, la Dolaia ara està el 3. Dorsal 2. I més 2, pel Sant Joan. Sí, sí. Un cop sobre la taula... i molt bé, molt és bé. Molt fàcil, molt bé. Ah, oh. Ja estic. Juga molt fàcil, Lleida. És que és molt heavy, eh? Sí, sí, es coneixen moltíssim. Veus el Sant Joan, vull dir, corrent, havent de fer sistemes, tal, no sé què, a Lleida... Mm-hmm. Pum, saps? Sí, sí, una superioritat i una continuïtat. Ara està al centre, crec que es diu Emma Álvarez. Gemma Gálvez. Gemma Gálvez, això, sí. De Lleida, no sé, també, no sé si era d'Amposta o d'Escó, aquesta noia. També va tenir temporades de fotre gols com xurros. Ja a Divi, eh? O... sí, sí, sí. Bueno, Lliga Catalana, hi ha d'aquests equips d'ascensor sempre, entre Plata i Lliga. Que també avui mirava que OAR està dominant aquesta categoria, invictes, amb 7 de 7. I tia, fa 6-7 anys OAR era un equip ascensor entre Lliga i Plata. Estaven sempre ara pujo, ara baixo. I ara porten 3 anys allà jugant fases. Però és que, a més, però és que el bloc és... hi ha molta... jo, amb les joves, doncs, lògicament, no hi eren per edat, però, bueno, Irene García, Clàudia Marrugat, Mercè Buixó, sí, sí. És que això ho estem veient amb l'OAR masculí, també. Sí, sí. Bernat Correro torna a ser el màxim golejador de la categoria. Vull dir... mira, et diré més. Parar el vídeo i tot. Mm-hmm. Per què OAR, quan va començar... no, no era començar el projecte, però portaven un any de sènior... i jo anaven pujava, a fitxar. I jo pujava a sènior... ja ho sé. Em va trucar Miquel Benítez. Es va fitxar. Sí. Per ser del segon del Quim i defensar de dos. Clar. A l'extrema esquerra. Clar. I jo no tenia forma d'anar a OAR. O sigui, d'anar i tornar a OAR 3 dies a la setmana. Si hagués no, estat en un grup guapo. Si no, potser hagués anat, però... mm-hmm. Però és que és el mateix bloc, Bernat Correro, i a més li vas sumant... Pol Torres. Va, va sumar-se a Peiró... li sumes al Jaumet, al Guillem... que sí, que sí. No, tots els d'això, d'entre la teva edat i la meva, tota exacte, aquesta generació d'OAR són el bloc principal del Nacional i un equipàs. El Joan León va marxar a Gavà, va tornar, va ser un protagonista important d'un dels partits de les fases d'ascens, el Joan León. Vull dir, que al final és això, que si aconsegueixes mantenir el mateix bloc uns anys... sí, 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 està a les proves. I van tenint sempre bons entrenadors. Sí, en general, és les banquetes d'OAR i fan goig. Sí, dels dos, dels sí, dos primers equips. Sí, sí. Molt bé. Ui. Doncs mira, just parlo de les accions aquestes, però és que ha semblat molt a Xazo, eh? Sí, sí, sí. Jo sóc dels que m'agrada molt jugant, que em fiquin. Eh? Aquestes cortinetes així de Pantera Rosa jugant, m'encanta. A mi també m'agrada molt la música jugant. Bien, uno de tres, eh? Tercera llançadora, eh? Per això han hagut d'anar a la tercera. I més tres, eh? Uh-huh. Vull dir... ara el Lleida se li està fent llarga la... sí, ja ho hem dit, menys canvis. Sant Joan d'Espí sí que ha acabat rotant a totes. La rotació de Lleida ha començat abans, però clar, alguna no ha tingut descans. Saca. 7 metres. Qui era la nostra amiga? Quin dorsal era? De Lleida. Era aquesta, era aquesta! Sí? Nerea Iglesias! Li han robat aquí el gol. Bueno, és gol, no? Ha provocat els 7 metres, que ara acaba en sí. Gol. Bueno, no ho sabem si acaba sí, en gol. Sí, sí, Enar Martínez. Vale, vale. Mira, el MyPlay ha funcionat aquí! Mira, no, i els últims 7 metres també són els dos primers que veiem. Toma. Arriba a fallar i... Lleida sempre té aquesta facilitat de la gent que va estudiar INEF a Lleida, saps? Ja. Yeah. Sempre. I per això la Universitat de Lleida en femení també són molt dominants a nivell universitari català, perquè tenen un bloc que juguen juntes. A la que no hem vist encara jugar, potser no anava... Una Brimos i...
Oh, com el passa. Marina Graell no ha sortit, no, encara? Està convocada? Sí, convocada doncs, està. Doncs no l'hem vist. Jo he de dir-te que pensava que estava retirada. Feia anys que no la veia. Jo també, jo no... Però jo sí que l'havia vist, jugar amb el Lleida més d'una vegada. Molt bé. Saca ràpid, i aviam. Oh. Re. Un pas més endavant i el té, eh? No saquis, no sa... Mal jugat. Sí. Mal jugat. Més dos. Però ara, clar, sabem que hi ha bastants menys gols, la segona part. Sí, no, ara serà un partit totalment diferent. Sí. I realment ara el partit... La cosa és també ara que jo crec que... Que hi ha jugadors que encara potser no han agafat el protagonisme, o sigui... Per exemple, la Caterina Casasola, quants gols t'ho porta? Home, ja porta 4 fàcil, Doncs li queden uns quants encara, I Nar Martínez tampoc no en porta... No tants. No, sí, clar, a mesura que avança el partit, no?, les jugadores franquícia... Sí, són les que, això... La Inar també és molt activa a Twitter. Ah, sí? Doncs ja la seguirem. Sí. Fan de Gimon Vic? Algun cop ens comenta alguna cosa. Hi ha constància d'això, llavors. Sí. Doncs bueno, fem un salto... Lo bo de no veure els partits en directe, tio. Sí, és lo millor. És lo millor, vamos. Jo, mira, ara últimament em veig molts... Els partits europeus del Barça i Granollers me'ls veig el dia següent per la plataforma. Així per la tarda puc estar, anar a l'entreno sense anar corrents perquè estava veient el partit. Com arribo d'hora de la uni, me'ls foto dinant, tu. Ai, vols fer tuc. No, a la plataforma ja estan tallats. Els temps morts me'ls menjo. Bueno, però els puc passar, també, és veritat, però... Però inici de primera part, final de primera part i salto a la segona, no? Sí, però la mopa, tot això, saps? Bueno, ja, no... Jo soc molt de passar totes aquestes estones, En plan... Aviam... Dorsal 10 al central Sant Joan d'Espí, crec que no l'havíem vist. Ingrid Fortuño. No l'havíem vist. Em vol sonar per això d'algo, No sé si l'hauré pitat també o algo. Puto My Play. I ja està. Molt sòlida. I amb una portera, no? També el Lleida, a més. Sí. Bueno, hi ha una tia de groc a la banqueta. Però va amb pantaló curt, no? Sí, no sé. Lleida, no sé per què, sempre tinc la impressió que tenen problemes per tenir porteres. Perquè ja et dic que les he vist més d'un cop amb una jugadora de camps o de pals. Hòstia. Sí. Uf! Falta. Sant Joan d'Espí masculí, nacional. Un altre any que no sé què esperar, d'aquell equip. Perquè jo miro la plantilla i dic, hòstia, que tenen gent molt bona, tio. Però després, no sé... Pues no m'acaben de transmetre fiabilitat. A mi això em passa amb diversos equips de la primera nacional masculina. Home, jo crec, el gran exemple és Sant Martí, jo crec. O les Plugues. Sí. Que aquest any estan una mica millor. Sí, però no són fiables. O sigui, saps que podran estar a dalt, però no els veig anant... Jo què sé, anar a Salle Montcada, que és un equip en construcció, i penso, Sant Joan d'Espí ha de guanyar. Doncs mira, empat a 30. Que bé per la Salle Montcada, tenen el seu mèrit, però no em transmeten aquest punt de fiabilitat que sí que tinc amb l'OAR. Jo sé que l'OAR a Montcada no fallarà. O a priori ho penso, després passarà el que hagi de passar. Home, Granollers. Exacte, sí. Bueno, Granollers, aquestes primeres jornades encara és com Pozo fent la seva màgia per acabar de teixir l'equip. Sí, no, clar, està clar, però prefereixo. Que ja començaran a estar dalt, segur. Ui, quin des... Toma. La U estava dormint aquí. No sé, aquesta tia tan llarga, no és la Marina? Una tia així espigada i llarga? Però és aquesta a l'extrem, que em sembla estrany. L'extrema esquerra de Lleida. Sí, no? Jo crec que per la pose
I defensant de U. Sí, és estrany. Però jo crec que sí que és ella. Sí, podria ser, eh? La veritat era... Molt bé. Que bien. Molt bé. Que bé. Ui. Nada, nada, no? Falta fer el gest amb el cafè. Ah! No sé, a la banda d'aquí són les Rambles, eh, tu? Tothom passant per... Sí, sí. Com si fos un partit infantil. Hi ha hagut canvi a la porteria, no? Sí. Canvi a la porteria a Sant Joan d'Espí. Sí, és veritat que ha fet aquell paradón, però tampoc no... No, ja et dic, la Estert et garanteix treure aquelles que s'han de treure i que... Que cal. I que la, quan la llançadora relaxa, l'Esther ho treu, ja està. Molt fàcil, massa fàcil. T'has menjat el bloqueig. És una pisoni, eh, el Sant Joan, tio. O sigui... Sí, sí, sí. Sí, jo et dic, és d'aquests equips que és igual qui estigui al camp. No és igual perquè ja, pues això, jo destaco sobretot a Olaya Calvo i Marcel Esquerra, semblen dos ties diferencials. Però recolzen poc en això. Elles tenen un sistema. Puc! Claríssima. Sí, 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 molt bé, molt bé, molt bé. És la segona? És la mateixa, no? Sí, diria que sí, eh? Sí, sí, molt bé. El número 15, no, és? Pot ser? O 15 o 5, sí. No, 5 no és, segur. No, doncs 15. Ah, no, 17, no? Ara sembla... Era aquesta, no? Era la central. Pot ser, pot ser. Alicia González. Molt bé. Més falta en atac, de moment. Com ens agrada la gent, aquest com ens agrada. En atac, eh? La que va fer Herbas a Gavà. Una altra. Molt bé. Madre mia! Treu-ho falta en atac, la gent que és bona defensora. Ja està. Oh, sí, perquè has d'estar col·locat al... Sí, sí, sí. I, bueno, i tenir la intel·ligència de... Serà falta en atac, no l'enganxo. També hi ha situacions en les que és un contra un molt clar, que és sort, eh? Sí, perquè, bueno, tu jugues a un 50-50 al costat pel que surti, no? I si no, hagués sigut falta en atac, hagués sigut un enfajote de clip d'Instagram, no? Però aquí està la capacitat del bon defensor, que també és intuïtiu. No? Com el teu germà que va, entre cometes, sacar el Jonathan l'any passat de... Si has de sortir, que sigui pel punt dèbil. I el Jonathan li diu a mig partit de cabron, només m'estàs deixant sortir el dèbil. I és un ja. És que si surts al punt fort ens folles. A part que tenim estudi... Ui. Clar, perquè, exacte, que tenim estudiadíssim, tio, perquè estàs guanyant partits tu sol durant tot l'any, pues clar. Sabem que ets bo igualment sortint a punt dèbil. Però menys. Però menys bo. Sabem que sortint a punt fort ens guanyaràs el partit tu sol. Ui, no s'ha atrevit aquí, eh? Podria ser atac, aquesta. Aquestes de l'imparell són les... Sí. Bueno, a mi les d'1, les de l'1 defensiu també m'ha agradat molt. Sí. Les de l'1, clar, moltes vegades no te n'acabes de donar i estàs trepitjant, acaba amb 7 metres. Si estàs trepitjant una mica... Ja, si estàs trepitjant... Zona gris. No, és que tiene medio pie dentro. ¡Ah, medio pie, hombre! ¡Medio pie de qué! Després els extrems trepitgen abans de llançar i no passa res. No. I em sembla bé que no passi res. Aquí sí que passa. Però sí. Quan estan amb dos peus fora del camp... Jo crec que es piten més les que quan esperen fora del camp. No, les que no es piten són la caiguda de l'extrem. Aquestes no es piten. No, i a mi em sembla bé que no es piti. No, a mi també. Home, si no, Luca Baló acabes amb una carrera. Exacte. Sí, sí, vamos. I ningú discutirà la carrera de Luca Baló. Bueno, que aviam, amb el que saltava aquell senyor, si li haguessin pitat 3, hagués dit, bueno, pues tiro quan estigui a dalt de tot. Alguna li paraven, alguna li pitaven, eh? Però alguna que feia 3 amagos i ja era sí, en plan, vale, t'has passat, saps? Sí, sí. Bé, aquí aquests dobles pivots, però ja estan molt atentes des de Sant Joan d'Espí, no es descompten. I a més no baixa la defensa, eh, amb el pivot. No, la converteixen en una 4-2. També és veritat que veig molt estudiada la profunditat, eh? No se'n van més enllà de 10 metres. És a dir, és una defensa oberta, però, bueno, ens guardem un punt. Però fixa't... Molt bé. Parador. Fixa't que els moments en els que el Sant Joan es queda més pla és quan el Lleida troba situacions sí, còmodes de sí, llançament. Sí, sí. O sigui, quan el Sant Joan comença a guanyar metres cap endavant en defensa és quan el Lleida... Sí, sí. També Sant Joan d'Espí crec que és molt reconeixible. Sempre tenen esquerrana.
Electrodret. Sí, és sempre, increïble, sempre, tio. Sempre, sempre, sempre. Tenen molta gent, són... Bueno, eren l'equip amb més fitxes de base d'Espanya. Saps per què eren? Saps quin és ara? Sant Andreu. Sant Andreu. Quan et queda per tornar a jugar, pregunten? Tio, avui m'he ratllat perquè m'he vist el dit pitjor. En sèrio? Sí, m'he vist que porto unes setmanes que no veig progressió, que ja és normal, suposo. Oh! Llàstima. Però ara ja estic ratllat, perquè realment aquesta lesió, que és una luxació del dit petit, tornarà a ficar. És que clar, com que seguies... No, perdó, perdó, però... No, no, tornarà a ficar, que ha sigut preciosa. Jo me l'he perdut, saps? O sigui, jo no l'he vist. No, no, ha sigut preciosa. Oh! Oh! Llàstima, que no sigui gol. No es poden fer aquests passes. No, has de, a més, si et passes així, has de llançar un fort fluix o una rosca, tio, sempre. Has de sumar la màgia. Ningú et dirà res per fallar el fort fluix aquí. Ai, llàstima. Ai, bueno, que és una luxació del dit petit. Que l'única cosa que no puc fer del meu dia a dia és jugar amb vol. La resta faig vida normal. És una putada. Pues sí, la veritat. No, perquè si, jo què sé, si estic a casa, ah, pues mira, estic molt ratllat. No, et dic que és pitjor, eh? Ja, ja. Jo amb el peu no em podia moure i... No, ja, no, sí, vamos, si em vaig fracturar el peu també al maig. Vaja, vaja. Sí? No sé, no sé. Ja? Vaja, potser sí que s'enganxa. No? Vull dir... A més, si t'hi fixes, clar, és que l'estring... Mira els dos àrbits, eh? Perquè fan els dos directe, saps? En plan... Quan els dos ho fan directe... Mira, mira. Gol i... Bueno, ens ha donat temps a parlar-ho, eh? Per al pinganillo. Ha tret... Dos. Dos o no? Se l'ha guardat, no? S'ha guardat la targeta, no? S'ha tret vermella? Aviam, mira l'acta. Descalificació directa. Del Sant Joan. Sí. Sí, hi ha alguna. Sí, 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 descalificació. Elena Sancho. Doncs és la lateral esquerra que estava jugant més. Un cop a la cara. Així, bueno. Clar, se'n va ratlladíssima, però va retrobar la directa i em va dir, pues me cago en la puta. Sí. Bueno, l'Olaia per donar la cara ja has tret dos minuts. Bueno, ho han tingut. Però a més és que han sortit... No es... Jo crec que no es veu bé l'estreaming, eh? No, no, segur que no. No l'ha protestat molt. Aviam, aquesta, que la... és l'àrbitre de fons, no? La que... No, no, aquí és com bueno, fas zona... protocol, no? Però... Toma. Opa! Sí, jo crec que sí que és la Marina, aquesta. Sí, sí, és la número 5. Sí, Marina Graell. Potser no pot anar molt, però ja, és una tia que té tanta experiència que això, que si la fots a l'extrem, doncs ficarà alguna. I si tens poca gent i no et pots permetre tenir només les que vinguin sempre. No, i que... Però clar, jo amb el perfil que té, extrem i defensa de dos, que és el que... Sí, sí, però no sabem tampoc en quin estat de forma està, ni... Ja, ja, potser m'he aventurat. M'està trucant un 722. I què vol dir això? No sé, però jo acostumo a agafar el telèfon. Ah, jo no. Mai sé. Jo no. Bon dia, digui. Quiero hablar con usted sobre un trabajo. Por favor, agregue-me en WhatsApp. Chupim, sí, home. Chupim els ous. Per sota el cul, millor, que m'agrada més. Sí. No. Som-hi, doncs. Natural és com la vida misma, eh? Tornem a aquesta acció, que s'ha quedat com així a mitges, ja ha sigut petroli del Sant Joan. Tornem-hi, va, som-hi. Estaven amb una menys, no? Gili sí, Cruces amb... d'extrems, 36, la tornada per buida per recuperar porteria. I... Ah! Ui! Nada, no? O sigui... Nada, 7 nada. Metres i ja, no? Pues et serveix. I es garra per segonets. Serveix, serveix. Amb que estava muda 3, eh? En 7 metres. Ara, no ho veurem. Adeu, my play! Pues, i parada! 1-4, eh? En 7 metres. Mas... Pues, clarament perd el partit en els 7 metres al Sant Joan d'Espí, eh? De moment, sí. Ui. Molt bé.
Per què no li pots passar un bot a l'extrem? Aquest passi un bot i ja està, i definia fàcil. Als extrems se'ls ha de passar un bot. No, estic d'acord, eh? En general. Sí. Més fàcil per agafar-la sí, en carrera. Per això, per calcular millor, preveure millor com arriba el passe. Si l'has d'agafar més amunt o més a baix. Hola. Ep, ep. Oh. Estan amb 2 de 4 de porteria a porteria, no? Igual que els 7 metres de Sant Joan. No, 1 de bueno, 4 a Sant Joan. Per això, però vull dir que... No, ja, ja. Bueno, però jo crec que és... Jo crec que el percentatge de cap, tirs de cama a cama ha de ser més baix que el de 7 metres. Sí, a priori sí. Més fàcil ficar uns 7 metres que un sí, cama a cama. Jo crec que sí. I a part, sent poques efectius... Molt bé, molt bé. De tota la vida bé, de Maria de Sancho. Pivot, eh? De tota la vida de Maria Sancho, tu. Pues el que anava a dir, sent pocs efectius, és una possessió ràpida, sense que ningú es cansi, vull dir... Parada a la portera de Sant Joan. Ah, molt al llarg. S'ha vist molt. Molt plàstica, per això, des de l'extrem, eh? Sí, clar, bé, una tia amb bon salt, amb envergadura... Per això no em sembla una mala opció ficar-la a l'extrem. A part, que només per com cau que surt fent la tombarella ja es veu la seva condició atlètica. Sí? Arriba per dintre. Arriba per dintre, tio. Bueno, molt bé, Miquelet. Un pauet, sí. Ningú hagués protestat, si no et xilo res. No, la veritat és que no ho crec, que hagués protestat ningú. Aviam. Ui. Sí, però d'aquella manera, 2 de 5, eh? A l'Herbàs, eh? Hòstia, saps la que em va fer Herbàs el dimecres a l'entreno? Herbàs va ficar que no estava disponible aquest cap de setmana. Vida marital, ho entenc perfectament. Però dubta que ho decidiria a l'últim moment per la Dana, vale? Llavors que, era que potser existia la possibilitat que vingués al partit. En el nostre equip, per la gent, Herbàs sempre és el primer llançador de 16 metres perquè ho ha demostrat al llarg de temporades amb una efectivitat altíssima i és una decisió de l'entrenador, és a dir, jo dictatorialment, sí, clar, per això sóc jo l'entrenador. I però li vaig dir, vale, però com ets dubte, en cas de que vinguis, si vols ser el primer llançador de 7 metres... Has de guanyar. Has de guanyar. Uf! Com s'ha de jugar Maria Sánchez? Pues va guanyar. Tirant-los tots allà? No. No. Traient repertori. 24-20? Sí, sí. Ara aquí Sant Joan d'Espiu té bé. Hòstia, minut 43, més 4, va, tia, es va... Fots... Aquí, en teoria, si tu fots un altre bon parcial de més 3, ho tens, no? Ah, si fots un més 3 ho tens, però és clar, que no fotran un més 3. Però un... Tens gent més fresca a la banqueta per entrar, com a Sant Joan d'Espí. Però un, ara, nenes, correm amb cap, ja no cal anar a fuego, saps? En plan... No? Vull dir... Sí, sí. No, a priori, i aquesta segona part està jugant bastant millor el Sant Joan. Sí. Estan trobant les solucions més fàcils. Sempre m'ha agradat aquest pavelló, tio. Sí, home, és un luxe de pavelló. Excepte unes hores al dia que pica el sol així al vidre i xungo. Ja. Yeah. És un lloc... Bueno, tots els pavellons fa calor, no, a l'estiu? Sí, sí. Sí, Déu meu senyor. Sí, sí. Menys pavelló de les Moreres, Esplugues, que també fa calor a l'hivern. Bueno, però això és bo, eh? A mi, però és excessiu. O, per exemple, anar a pitar... Perquè tu vas vestit d'hivern i amb el pantaló llarg i tal i et cous. Anar a pitar el... El Palau de Granollers a l'hivern? No, ja, ja, uf, duríssim. I de, amb tema fred, el pitjor partit que recordo és allà, que estàvem a un grau al carrer. Vull, havies de sortir a pitar? Un dissabte al matí, i a més jo aquella època jugava amb una samarreta, ens jugàvem de suadora. Hòstia. Que ben. Bé, bé. Pues havies de pitar una mica sobre revolucionar, saps? En plan,
ja no tant de pipi, sinó de moure't molt i tal, perquè si no et quedaves pollastre, clar, saps? Clar, clar. Ui. Està jugant Olaya al pivot. Ja t'ho he dit, és una tia que el que calgui. Ah. I aquest extrem no està gaire encertada, de moment. No. Mira que el primer, no? Ha fotut un golazo. Sí. 24-21, clar, ara ja... Ara què? Ara què? Ara què? Ui. M'encanta. Jugona, Sí, sí, sí. Jo sóc fan de Jennifer Nana, Sí, sí, sí. És boníssima. Voltareta i protesta a lo Cristiano Ronaldo. Sí, sí. Siempre mi equipo. Clac, ui! Clac, clac. I... Ah, et quedes al terra una mica... Ah. Però ara és liada, si no li treu l'exclusió. Ja. Bueno, potser volia descansar, precisament. Perquè ho porta tot jugat, no? Ah, mira. A salva. Ah, era clara, jo crec, Sí. Sí, sí. Per cert, saps què he vist avui? Aquí. No, no, què he vist avui? Ah, què has vist? Que aquí en l'App Store, si fiques l'aplicació de la Real Federación Española de Balonmano, sí, i entres, les fotos que et surt per explicar l'aplicació... Són diferents que com és. No, no, no. Ah, sí. Tant el Toro i el Pérez. Sí, m'ha fet molta gràcia, tio. Allà amb Pantera Rosa, Enar, no? El llançament. Enar Martínez. Oh! Oh! I... Ah, una sí, dos és massa per Enar Martínez. Jo entenc que això, en l'estadística de penals de 7 metres, és error. Sí. Però en la dinàmica de 7 metres, de com estarà el partit, de que un estarà encertant i l'altre no, pots comptar-ho 7 metres, perquè... O sigui, saps? Aquí has de dialogar amb la llançadora. Ho dius de cara si segueix llançant la mateixa o no. Vic... Qui és el Cantinflas que està... és el Víctor. Del meu podcast. Vic Vacance Lancet. Vic Vance Lance. Sí, sí. A Lance, buah, veig fatal. Tens l'escaleta ja, que falta la part internacional per omplir el programa demà, home. Primera intervenció en el chat, benvingut. Demà. Un honor tenia... Don Vic del Río. Sí, sí. Mare meva, nana. Nana Ramos. Ah, jo diu que ja està fet l'escaleta internacional. Bé, bé, Víctor, bé. Demà tenim... Ja tenim el programa demà, llest. Bueno, a l'espera dels resultats d'avui. Però ja ho tenim. I la confirmació de l'entrevista. Que no sé si és que serà... Si l'aconseguirem o no. No sóc jo, tranquils. No, no. Mira, bona aquí. Casa sola. Ui, que corre l'altra, eh? Per què la toques? T'acabes de jugar els dos minuts. O algú més. I anava a ser gol igual. Jo m'enfado, el que et deia abans. Jo m'enfado, si la toques. O sigui, sóc el teu company i et trec de l'orella, tio. Mm. No ho toquis mai. 25-24, Sí, sí, del 24-20 al 25-24. O per això el 10-4 per Lleida. I queden 14 minuts. Ah, ja ha partit. Ei... Chema del Rosal, allà, brazos. Passivo, eh? Sí, sí, molt bé. Quina defensa de... Una menys, És això, el que es nota un equip molt fet, no? De... Estan totes, ja. Era moment clau de partit i hem pujat un punt. Perquè no se'ns en vagi el partit. És molt de Lleida, això. Toma, i veus? I no et regalaré el llançament. Inclús, et diria que he vist un punt de casa sola, inclús, bueno, el partit és molt llarg. Són pocs canvis. Sí. Aguantaré una miqueta i quan... Baixaré una mica, un rato, em relaxaré. Toma. Bo! Salimos? No. Molt bé, veus? I no correm. És pilota per empatar. Últim quart d'hora de partit. Aquí no corre ni... Bueno, mira, em calla la boca. Bueno, però no. Em calla la boca. Però li han donat sentit. Li han donat sentit a la transició. No, no han anat a 10.000 revolucions. No han renunciat a l'acció directa i mira... I time out. I molt bé. I parcial de 1-5 a favor de Lleida. Molt bé, molt bé. Sumant-li un parell d'intervencions també de la porteria. Sí, sí. Lleida té això, no es desenganxa mai, tio. Acabarà com acabi, però l'he vist tants cops fer aquest partit. Ja t'ha seguit el Víctor. Vic Guió van seguir Olan Saun i du a la trupa. Bienvenido a Vivo ITV! Un plaer tenir
Una referència periodística seguint-nos aquí a Viu ITV. Ets el 221. Benvingut a la família. Bienvenido a la trupa. La su no la dono, que és Parillo Juan. Parillo Juan? Jo, Juan, s'ha tornat una mica tèrbol, no, últimament? Sí, la gent està rebent molts pals des de que... Sí, des de que va aixotar amb la... Mamà s'hi feia una gran feina. Sí, això sembla. Sí. S'ha tornat un streamer més. També et diré una cosa. Quants dels homes que coneixem, el dia que ho deixin amb la nòvia, es tornen imbècils una altra vegada? Sí, jo sí, em puc ficar a mi mateix d'exemple, i tant. Jo crec que sí. Jo perquè tinc la sort que la meva parella em permet seguir sent imbècil amb ella, inclús. Sí. Sí, és una manera de tapar coses. Apagar fuegos, sí. Sí. Aquesta primera línia m'agrada molt de Sant Joan d'Espí. Rosado, Gemma i Esquerra. Les tres tenen llançament, les tres tenen gols... El que parlàvem abans, que és important que l'extrem pugui... Sí. Que bien. I pum. Que bien. Tota la vida, molt bé. A més, Marcela... Bola de drac. Ha sonat bola de drac, sí, en Salvador Jiménez, no? Ha sonat... Anem a buscar. Ha sonat bola de drac. En Salvador Jiménez, no? Sí. Brutal, ja està, fans absoluts. A mi, si em podeu passar tots aquests talls, jo els utilitzaré també. Em vull preparar un Ableton amb els ruïditors meus. No, clar. Ara que em tornen a l'Ableton. És curiós, allò del teu equipament digital. Ara va, ara no. El meu? No, de l'Ableton i aquestes coses. Que l'últim cop que vaig estar jo aquí, que no era per string, però no hi havia manera que arrenqués. Oh, bé, bona parada. Oh, què? Oh, doble parada. Important, eh? Molt important. Però s'ha de dir que han fet una mica el nipric, eh? Hi ha una de Sant Joan que s'aparta allà i dius, tio, si l'ha d'agafar una rival... No t'apartis. L'agafes tu i que et falta i venga, i saca, ja... Sí. I sí que és veritat, molta rotació, del Sant Joan, vull dir... Sí, utilitzen totes les jugadores. Fins i tot això, que sembla que... Entenc que si hem vist a Olaya en el pivot és que Maria Sánchez no té canvi a la posició natural. I seria fàcil que fes el canvi atac-defensa i que ataqués allà tot el partit, no?, com a única pivot. Però no, doncs, hòstia, impliquem una altra jugadora en aquest rol, perquè després, jo què sé, la Sancho... pot fotre una a la cara, que de fet quasi la fot, no?, i dues exclusions tontes i et quedes sense ella. Sí, tenen una altra jugadora amb capacitat per jugar allà i la tens en la dinàmica. Es nota que l'entrenador no és... Nicolai Jakobsen, perquè hi ha canvis. Sí. Jakobsen, que l'únic que fa és jugar els sis mateixos i si la cosa va malament, trec el porter per jugar amb set i ja està. I pilota a Mikkel Hansen. Balomano fàcil, no? Sí, bueno, alguna cosa ha guanyat. Alguna, que altra. Sí. Però clar, Guardiola o Messi... Bueno, no, és que aquí hi ha menys debat, crec, però Hansen o Jakobsen? Si tu jugues amb l'Auge, Hansen i Gitzel, ho has de fer molt, molt malament per no guanyar. I Landin i Nielsen. Una altra xapa defensiva. Sí, Aroya també, no? Molt bé. Molt bé. Aquest últim interval el Lleida està defensant molt bé. Sí, es nota que han dit, si per treure algú d'aquí hem de defensar i vinga, totes aquí a bregar. I ara... Ara hi ha entrat! Molt bé. Caràcter, perquè havia fallat l'última, eh? Molt bé. Puf! Mare de Déu! Molt bé. És com mitja vaselina, pal i gol... I tirar-t'ho després d'haver fallat s'ha de tenir caràcter, eh? Un bon parell d'ovaris. Home, li ha donat millor resultat quan ha tirat així coses rares que no fort, eh? Sí, això ja passa. Gol. Veus? No. Ja saps que no la deixa anar a casa sola. Perquè era pilota a l'extrem, aquesta acció, jo crec. No hi ha ningú a l'extrem. M'ha agradat la finta passe a ningú. Sí, però el millor és que la defensora se l'ha menjat, eh? Camiseta. I que bé. Oh! 7 metres, diu, no? Diu.
Jo tampoc els he vist tan clars. Ei! Què? Ràpido, sus pujas, ràpido. Entra o no, no la veurem, però jo dic que sí. Aviam, aviam, sí que la veurem. L'ha tornat a parar, tio. Vaya bestia de los 7 metros. Parar, tío. Lara Peris. 4 porta, no? Porten 2 de 6. Sí, sí. No sé si ha hagut un al pal, però... Però és que una, la que ha entrat, l'havia encertat, saps? Ui! Ara ja és tram de partit de jueguen, eh? I tram de partit de no li passo a l'extrem. Sí. Perquè aquesta també era molt clara. Bueno, sí. És que al final li farà la de l'Andorra. Molt bé. ¡28-28! ¡Tenemos minutets! ¿Y dos? Hostia, no... Per l'empenta. Pot ser, eh? Aviam... Massa lateral, sí. Massa lateral, aquest contacte. I més per darrere... Sí. Clar, el País Basc no és, però... Aquí sí. No és la basca, crec, eh? Sí, no? És la 17, no? Orexia, 13. Ah, sí, és la 13, sí, sí, sí. Bueno, ja és la 17. El País Basc no són dos, però aquí sí. Però bueno, això és plata, eh? O sigui, això ja els àrbits... No, sí, sí. La directriz és la misma, eh? Mhm. Aviam, que el reglament diu que l'empenta lateral són 2 minuts, ja està. Molt que bé! Que bé! Molt bé. I que bien! Que fàcil es veus d'aquí, eh? Però bueno, quan tu veus... Però el camp no és tan fàcil, i ho ha tingut claríssim la Gemma, és que... Són bones. Fixa't que ara... El temps que queda i els gols que sabem que hi haurà, eh? Quin tram de defenses i porteries que entrem. A Lleida no buida porteria. És dels pocs equips, jo crec, que queda, que no ho fan, eh? Visca l'handbol clàssic, hòstia. Sí, sí. Si saps jugar a inferioritat, si fas, saps? Busques un propici perquè es doni un 2 contra 2 correcte en zona... Si saps jugar handbol, al final, si tens... Ties... Bof! Ol. I si a sobre, ja. Perquè això... És que hi van, Lleida, hi va... I... Però estaràs d'acord amb mi que això a nivell amolístic és horrible, amb 3 ties a sobre, amb contacte... Vale, no, però si em cago en la defensora, com que la deixes llançar? Bueno, però... Clar, si no són passos i entres, gol. Clar, tu has de treure el bracet sempre que puguis. És el que jo dic, els contactes definitius, sisplau. Un altre cop un abrimos. I mira. Ah, fer l'abrimos allà quan aquell extrem no és el que t'està sent més efectiu. Home, però ha portat 2 seguides, que sí. Mm. I caldria veure més partits del Sant Joan per saber si és de les que fot 7 gols o en fot 2 sí, partits, sí. Saps? El que està clar és que no s'està arrugant, vull dir, se les tira sense avançar-s'ho, saps? I tant, bueno, és el que ha de ser. Veus, un doble aquí ben bueno. M'agrada que està molt clar com el segueixen, saps? O sigui, és una situació que en defensa està prevista. Que el lateral dret se'n vagi a doble al costat contrari en diagonal i la segueixen i no es descompten. Bum! Què? Pues no ho tinc clar jo si era, Però no protesta. Ja. Potser és molt bona gent, però ni que sigui un no, un gest, un... Saps? Si tu saps que s'ha equivocat, has de fer un no. Estan totes Lleida un altre cop, no? I mopa. Palotxito pa la bopa, que jo pel futbol. Rearuda! 29-29, Ben defensat, molt bé la basculació. És que ha estat defensat molt bé Lleida, Sí, és molt bloc. Mira, just ara... Sí, però, bueno... No ha fet Sant Joan d'Espí cap llançament còmode. No, des de luego. Inclús aquest que és zona central surt d'un contacte. I que amb la dinàmica, uns 7 metres tampoc és còmode. No, exacte. Si la teva portera s'està parant tot, doncs a fer 7 metres, a defensa dintre l'àrea, tu.
Va Marcela. L'acostuma a creuar. A baix. Creuadeta. És que l'he retransmès molts partits. El gen del portero, eh? Sí, sí, et quedes, et quedes. Ara que he retransmès una jugadora o un jugador 4 partidets, ja tinc el seu patró de 7 metres. I crec que aquest any ho estem notant molt amb els porters de Nacional, eh? Que estan parant molts 7 metres. Hi ha molt de vídeo. Buf! Excepte a Jordi Sancho, que fa fort fluix i la marca igualment. És que és molt bo, és molt bo. A mi m'està sorprenent que el Sant Cugat no hagi despuntat més a Primera Nacional, que hagi perdut punts que a priori no... Ja, ja, també, aviam, jo crec que defensivament han tingut una baixa molt sensible, que els obliga a canviar la forma de defensar, ja no poden ser tan agressius, ni tan proactius, i crec que era el seu... Era lo diferencial, eh? Per molt que quan jugues contra ell sempre et fixes en Sancho i Germán, i... Què? Àrea? Molt bé, bon repliegue, molt bé. Però és difícil, quan portes tants anys a dalt, saber donar cada temporada una volta a l'equip, saps? Perquè t'estudien i s'ajusten a tu. Però bueno, sempre tens aquest punt d'un jugador diferencial que... Més d'un, jo crec. Jo crec que el Germán, el pivot en atac, també és molt diferencial, el Sergi Germán. Toma. Sí, però quan... Els pivots poden ser molt diferencials, perquè hi ha una primera línia... Però el pivot no et fa jugar. No, no, clar. O sigui, pot generar situacions... No, a veure, Sergi Germán és un tio per jugar per ell. No és tant perquè ell et generi. Clar que ho pot fer, perquè tots els pivots de Nacional poden fer el que els demanen, és que per això són bons. Però si és veritat que Sergi Germán és un jugador per jugar per ell. Llavors, vull dir, que tu aquí et pots estudiar com pujo el contragol, com no sé què, però el 2 contra 2, si tens a Sancho i a Germán allà... Ja el pots haver estudiat, no, saps? No, l'has de defensar amb 3 tios. Vull dir... 2 contra 2 de Sancho i Germán, has d'estar pendent de l'ajuda perquè hi haurà ajuda. Perquè passarà. Sí. Ui! Ai, aquest, per què no ha sigut falteta? Bueno, perquè has tirat la merda que has volgut, no? 3 minuts. 31-30. My God, eh? 3 minuts. 3 minuts de defensar mort, eh, aquí. I d'anar-te enfadat a casa després, perquè dius, és que en 3 minuts no hem sigut capaços, tio. Mare de Déu. Bé. Doncs aquí a la Lleida es cull molt bé quines són les accions de perill realment i patapum, clatallot. Toma. Toma, vaya 2 hòsties en una mateixa acció. I a sobre protesta. ¡Que me coges! Sí, grande. Sí, sí. Qué grande. Pasivo. Buf. Fintote. Uf, pal, eh? O pal o parada, no sé, però... M'ha semblat fora de mi, eh? O sigui, m'ha semblat més pal que parada. Ui, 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 cuidado. Pivot aquí. Molt bé, molt bé, molt bé, molt bé. Molt bé, Jennifer Lana! Havia de ser ella, eh? És que no fallo, eh? Tinc un ojo jo pels jugadors i jugadores. Bueno, quan veca un crack, el veca la primera. És així. És una defensa, és... Això és així, això és. Hiper mega crack. Sí. Que t'has descomptat? Sí, però clar, tanta densitat de jugadores aquí... Pff, és que estan... Ara s'ha cagat. Passió. Jo m'estic avorrint, passió. Sí. Sí, sí, has de premiar aquesta defensa. Toma. Buah, no pots... és que és un muro, passiu, eh? No és passiu, una, el bot, ai, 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 2 passes. Ataque. Buah. Vaya ataque, que bona. Et linxo a hòsties i quan vull et trec l'atac. Sí. Sí, sí, i han estat basculant de costat a costat durant ben bé 40 segons, que això és dificilíssim. Sí que és veritat que potser aquest doble no era la millor opció tàcticament, perquè els hi permets que la basculació sigui més curta. Però a veure, i tens mort, per... Clar, és que si la fiques... Però té tens mort encara, Sant Joan d'Espí. Sembla dinàmica, jo si fos l'entrenador del Sant Joan ja l'hagués gastat, el segon també. Sempre tens al cap, o tenim la por molts cops al cap de tenir-lo per l'última acció.
Els entrenadors molts cops paquem d'això, jo especialment. I si la portes... O sigui... Ja, no és una essència exacta. Però i si la portes treballada de casa? Que des de la banqueta puguis fer... Molt ben vist, sí, clar. Final 1. I tothom ja sàpiga que si no he pogut manar el temps mort, és aquesta la jugada a la que recorrerem. Sí. Triple fly i que remati el porter de cap. Sí, clar. Sí, a tots ens agradaria. Però tots prioritzem treballar altres coses. Però a més no cal ni que sigui una jugada específica pel final del partit. No, clar. Sigue! Parada clau. Parada que val un punt. I ara gastarà el temps mort. Deixes passar uns segonets, no? Per si hi ha cas, creuar camp... No deixa passar res. Jo m'espero a creuar el camp. I que amb 20 segons, bueno, amb 20 segons, si la jugues bé, ja no hi hauria d'haver opció a... No, tocar. Perquè acabes de recuperar la possessió. No has deixat passar 10, has deixat passar 3-4. Jo m'has esperat els 15 segons, el que faltessin 15. Bueno, creuar el camp era, no? Sí, més o menys. Pues sí, però fa tota la pinta que l'última pilota pel Sant Joan, en un moment de defensa platòric, del Lleida, eh? Soc de Sant Joan d'Espí, dic, no me la passis a mi, que em fotran una hòstia. Sí. Que em fotran una hòstia. Aviam, que juguen... Jo crec que un largo, aviam. Un cruce largo, potser. És el seu sistema, crec, amb més confiança. No, Xangai. O sigui, permuta lateral. Pivot? Repetició, pivot. Però clar, molt contundent aquí. Pivot, I ara què, i ara què, i ara què? No saquis! Hòstia ja puta. I no pita ni la falta. No pita ni la falta, que és el que reclamen, no? I celebra Lleida, clar. Han tret un punt. Un partit que es veia en 4 a baix, al minut 40 i pico. Tret un punt. I la veritat que crec que és molt marca de la casa de Lleida, això. No desenganxar-se del partit i ja està. M'encanta perquè... I Lleida està sempre a aquestes categories perquè treu aquests punts. Mira aquest senyor, no sé qui és. Vale, però... el Férez. Li protesta com... O sigui, fa la protesta que sembla que li digui, però no has vist l'acció, fill? Sí que l'ha vist tothom. Sí que l'ha vist. El que és fora de temps. Bueno, no ho tinc tan clar. Vale, aquí és la protesta. Però ja no ho ha vist. Però mira el gestos... Però ja no ho ha pitat. Però mira el gestos de... L'ha cogido... Sí, sí, això ho hem vist tots. Què et penses, que és cega la Martos o què? Sí, és el de sempre, que dius, no rectificarà. No estarà aquí i dirà, no, sí, és veritat, com Frank. No passa mai, això. Saps? Vull dir... Sí. Però que el gest de protesta és com, que l'ha cogido... Ja. Sí. I ha decidit no pitar, ja està. La decisió l'han pres els àrbitres, ja està. Vull dir... Sí. I a més, que no ha sigut... Mira, explica'ls als teus jugadors que quan faltin 2 segons no seguin una falta. Perquè a més, ha passat a les 2 parts. Sí, és veritat. Una per cada equip, a més. Hòstia, sisplau, 2 segons no saquis. Saps? Vull dir... Sí, perquè és això, fas una altra falta i ja està fora de temps i ja s'ha acabat. No saquis. Sí. Saps? Vull dir... I al final, sense videoarbitraje d'aquest, la falta estava dentro de tiempo, no? Mira, vols... La mirem, aviam si... Dentro de la conclusió clara. Aviam. Fora de temps. Sí. Aviam, com pita. Aviam. Està al limbo. És que està al limbo, la pots pitar... Sí. Però pots considerar que el contacte final que fa la falta està fora de temps. Ja, perquè no hi ha passos, no està movent-se ella, no... Punxeu pirata al PSG Montpellier, tio. No, que ja em van manejar el canal una vegada per fer coses d'aquestes, Víctor, tio. Sí. Bueno, tot i que ara... El Víctor està ja sempre veient-se partits de Lliga Francesa amb la retransmissió amb croata. Ara em podria permetre el luxe de fer coses d'aquestes, perquè com que faig menys streams, si em manegen 24 hores, no m'entra en conflicte amb cap altre stream que tingui programat. No, i teníem, crec que a les 2 hi havia un... Kill Flensburg o alguna cosa així. Partit... No sé si era Kill Flensburg, hi ha algun partidazo de Bundesliga avui, també. Sí. Sí, partidazos entre Champions, Bundesliga i Lliga Francesa, en tenim. Perquè... Per cert, una dada de Lliga Francesa. Valero Rivera és el segon golejador màxim de tota la història de la Lliga Francesa. Ah, sí? Està bé per ser imbècil, la veritat. Està molt bé per ser imbècil. Bueno, ja saps, jo no m'amago de res, tio. No, ja ho sé. Algun dia em vindran a buscar a casa. Que vinguin! Que si ja saben on visc, que vinguin! Sí.
Ara tenim una estoneta, no crec que ens doni per veure cap final. Més a més, tampoc no hi havia cap resultat que ens cridés. No, aquesta setmana no. Hi havia algun empatillo por ahí, però bueno. Jo el que et vull preguntar és si vas veure, per casualitat, ahir el Sant Martí i Esplugues? No. No vaig veure. No has vist res? No he vist res, estava ocupat, no. He repassat aquest matí marcadors i tal, però no. És que el resultat és enganyós, eh? Sí. Ja, però és perdut un altre cop. Sí, però tio, el problema és què collons fan els últims 4 minuts. Sí, estava mira, tot el partit. Ja ensenya'm la progressió del partit. Ja ho he tret, d'aquí, o sigui, la gent ja no ho està veient, però... Vale. Sant Martí... 2 minuts d'anuncis que m'he menjat perquè el Bigby es pagui els quicos. No, te'ls has menjat perquè prefereixes pagar-li a l'Illo Juan que pagar-me'ls a mi, Víctor, eh? Mira, sí. Estem parlant de què? 24-24 al minut 54. Ja partit. 8, o sigui... Sí, sí, clar. No, 8 no. El que he vist és que Víctor Torres va enxufar 8 xitxarros. Bé, sí, sí, sí. Sí, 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 sí. Els va celebrar o què? Sí, sí, sí. Sí, no? Sí, sí, sí. Sí. Ja ho sabia, però, que el celebraria. Minut 24-23, 24 gols, minut 30 de partit, 36 gols. Com encaixes 12 gols en 5 minuts? És que és una burrada. Que sí, que ells passen de 24-32, que ja és una burrada també. Fer 8 gols en 5 minuts és una barbaritat. Però això què és? Vull dir, van decidir no defensar, no? Cap ningú dels equips. Ningú va defensar aquí, no. Ningú a veure, punxa'l bé. Sí, el punxa, sí, punxa'l bé. Vull dir, si no hi haurà interrupcions, no? És que, clar. Però si aquest és Bonilla. Que això no és d'aquest any, tio. Si està el Mickey a la banqueta. Ai, és veritat. Vale, no, potser sí que... Ja... Hace 20 hores. Aquest. Adrià, vale, potser m'he confós. Ara ja veuràs, ara serà 20. En més de 24 serà 20. Aviam. 26-25 al 47. Tira més endavant. Fica els últims... Els últims 10. Els últims 5, fica els últims 5. És que els últims 5 ja... Per què no se'n va això d'aquí? A més he de veure el Didac, que és l'extrem dret que no és el Víctor, perquè aquest l'he de mirar per veure si el convoco a la Unió o no. Doncs crec que no el veuràs d'aquí. No, he vist que no va fer cap gol, el que va fer un i ja està. 19 i aquí... Hòstia, m'està tocant la figa. Però 26-27 en 5 minuts. És un 7-6 en 5 minuts, tio. No pot ser. És massa. És massa gols. Ara, 26-27, últims 10 minuts. Va, jo el que ens dona per veure això. Últims 10. Vols va. Menys? No, mirem-los. S'ha de ser més contundent, Toni. Pues, mira, Cisneros, no? Sí, pues, com a dato, ara en recordo del minut. 1:27:13. Sí. Però per fer una passada ràpida... Aquí està Carlos Martín. Sí. Aquí ja no. Aquí ja no. Va, no està atacant Tuset. Passem a la segona part. Que no sé si he fet mal o alguna cosa, però... Tampoc està. Final de la banqueta. Juntament amb Bernat Herrero. Mhm. Tuset. Bon gol, Tuset. Aquí s'està tirant un fly, el tio. Vale, ara ja no el trobo. Ah, pobre Bernat. Tuset. Sí, sí, 1:27:13 és on estàvem, en aquesta defensa. Vull dir... 6-0. Vaya traje que ni foto. Puto 6-0. Sabem si conec també... Marc Romero, estic veient per aquí. 93 sí, de les plugues. Sí. Una... Bueno, Gascón. Aquí, al número 20, hòstia, a la banqueta. Sí, que ha fitxat per Esplugues aquest any, Gascón. Jo pensava que el míster era Miqui Torres, tio, d'aquest Esplugues. No, l'any passat ho va deixar. Álvaro Polo. Sí, no? Sí, de tota la vida. Però no entenc per què un any sense Miqui, o sigui, un any amb Miqui i després torna a l'or... Bé, no sé. Bueno, és que va deixar mitja temporada, crec. Ah, sí? Sí. L'any passat va ser un any difícil, per Esplugues. Sí, sí. Ei, Pol. Veteranillo, Pol, ja.
I el 30 no es queixa, siquiera. Aviam qui és el número 30. Jan Pérez, amb asterisc. Molt bé, Pau. Uf, aquest gol el vaig veure en directe. Mare de Déu, Pau, Marc Vic. Com està el Pau, tio? Com està el Pau? No és, és segurament el jugador més en forma de Sant Martí. No és el més bo, però sí que és el que està en millor forma. Sí. És el que en transmet més de... Sí, sí, fica la veus? Pista. Canvia tu set i entra Morera. Sí, sí, sí. O Carlos Martínez va fer mal en algun moment. Ja, ja. O va haver alguna perquè Carlos Martínez... Pues sí, potser no... es va fer mal, sí, sí. És ex-Esplugues, Carlos Martín. Sí, de fet, a més és això, també una mica el morbillo aquest de dir... Sí. Bueno, Chicho, qui és aquest tio? Benjamín Auri. Ni puta idea qui és, però hi ha gol. Que mira això, també. Que hi ha polèmica perquè mira una... Aviam, aviam, no ho he vist, no ho he vist. Veus des d'on saca, no? Des d'on... S'acaba de dintre, però el Dani està avançat, no? Però el Dani està al cercle també o no? Per molt que estigui avançat. Sí, mira, mira, si es veu el peu del Dani. Està dintre el Dani. Sí, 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 sí que està. Sí que està, sí, sí. Sí, sí. És legal, és legal. En el moment toca protestar, però és legal. I Víctor Torres... Home... Que no li esperava menys, eh? No, crec que no. Però potser si li esperava menys, no ho sé. No. Sembla que no el coneguis. VT, ui! Que bé, Pol. Sí, home, clar. Aquestes faltes d'atac i les del... La que dèiem abans. Vas veure jugar un nano que es diu Hamza? No, és que l'he vist a l'acte i tal, que va fer golets, però no l'he vist jugar encara així un bon rato de seguit. Ah, jo el vaig veure l'últim partit. Bé. Hamza bé. No sabia que es deia Hamza bé. Jugava amb la samarreta de Pol Gon. Vale. I no sabia qui era. No, de fet, no sabia ni qui polles era, saps? Potser aquest... Ahir contra les Plugues va estar pitjor, però contra Montcada... Falta per tot arreu. Sí. Massa tou aquí. No sí, pots... però és que aquí, depèn de com el toquis, ja. Et te la treu, eh? Ja, ja. El Cisneros en el... Ah, no, l'exterior, vale, pensa que estava el 2, està a l'exterior. El número 13 de les Plugues, que és així grandot, també. Ivan Castro. Sí. Ah, no, perdó. Ivan Castro és l'avançat. Jo que l'he patit en... quan era juvenil, amb el juvenil que jo entrenava. Morera aquí, molt bé, és que Morera ha de tenir aquestes accions i ficar-les, clar. A veure, és que m'estàs dient que en els últims 6 minuts encaixa 6 gols en Martí. És impossible guanyar així. No sé, ni que sigui... Fes alguna acció que sigui descalificació, no sé. Arrencar-li el braç a Cisneros, per exemple. No, pobre Ferri. Bueno, sí. Però sí, clar. Però és el bo, hòstia. No has d'aconseguir llançaments, clar. Aquí massa fàcil per Esplugues, això. Està venut el Bernat, ho sento. Després diuen que el Bernat només fa que queixar-se, però clar, és que... Si han encaixat 6 gols en els últims 6 minuts, és que han concedit llançaments que no s'havien d'aconseguir. Home, vull dir... Segur que hi ha alguna en què el Bernat podria fer més. Segur. Però clar... Però no pots concedir tot això. O sigui, per encaixar 6 gols en 6 minuts, és que has concedit com a mínim 8 llançaments, dic jo. No pot ser. Ben defensat. Morera també és Esplugues, diria. Sí, sí, és sí. Esplugues. Mal magro, bé. I més, que no pots concedir 6, i més quan no estàs en el teu millor màxim, o sigui, en el teu millor moment golejador. Clar. Perquè Malmagro no està fent la temporada l'any passat, o sigui que ojo, vull dir, que ja ens agradaria molt jugar com està jugant Malmagro ara, sí, saps? Clar. Però... No, però Maldini diu molt que... A Messi no li pots... O sigui, de l'1 al 10 te l'has de perdre, perquè el que espero de tu... És 10, sempre, clar. Bé, bona defensa. Mira, entra l'Alejandro ara. Però mira aquí, perdó, però Carlos Martínez mou per la banqueta. Sí. No se'l veu cojear. Porta un bandatge a la mà, no? O el porta això el porta sempre. Vale. Però no se'l veu cojear. Sí? Ja, no sé.
No sé. Bueno, no sé, és estrany, si més no. Sí. Parla amb el Mandy. Parla amb Mandy, que aquí sí que potser indica... Mandy li diu que s'aparti, no? O algú li diu... Que segui. Li diu que segui. Mandy fa molta feina d'aquesta, que no és la feina d'un fisio, però clar, és l'avantatge de tenir un fisio. D'haver sigut al grup, sí. D'haver estat al grup. D'haver estat al grup, de ser veterà, de ser un tio d'handbol. No és un fisio que has contractat per estar en equip d'handbol, és un tio del món de l'handbol. I et dona aquest plus. Bon, sí. I si no era 7 metres. Però és despossessió? Surt de la, surt de la rodona. Surt de la rodona, sí. Just l'acció que li vaig preguntar l'altre dia a l'Izan, te'n recordes? Sí, sí, és despossessió. Surt de la rodona. El que veig també, i és molt simptomàtic, és que tots els jugadors, el diàleg, el tenen amb el Jaume o el Mandy o entre ells i ningú parla amb l'entrenador. I ja està, i tothom sap que és un dels grans problemes. Mira, paradita. Ah. Però clar, ara ja t'estàs anant a que en 3 minuts... Dani, bé, Dani. A que en 3 minuts et foten 4 gols, eh? Ja. Però mira, igual que això, vale? Perquè això és una situació que jo crec que molta gent, o sigui, que molts entrenadors fan mala d'esto. Vale. El pivot, correctament, va sobre l'1 perquè tinc més sí, pes tal. Sí, sí. Pues tio, aquí el que ha de fer el, per mi, l'1 és sortir. Perquè si s'emparella sí, amb el pivot... Sents de perdre. Vale, a qui li guanya? Jo crec que sí, sí, totalment. A qui li guanya? Fent de pillo, més. Perquè tu has, has de sortir, a més, sortir... No per ell, sortia a tapar el seu punt fort i que mira, es tornen no, per allà no, pues clar, cagada. I dos seguides no li trauràs. Clar, clar, és impossible. La diferència física és massa. Vull dir, has de buscar que sigui el 2 i amb... Sí, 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 totalment. Perquè és que a més és com la... Jo tinc el Villoria i penso, Villoria, vés a l'1. Sí, sí, sí. I ara no pesa tant com abans, però que no, per qualitat ja és una... Però Villoria, vés a l'1. Sí. I si l'entrenador, la dinàmica, saps, és... No, no, tio, aquí el que ha de fer, no hi ha extrem, pues que surti, saps? Mm-hmm. I que es fiqui amb el lateral i almenys tens alguna opció més de quilos. Ah. Aquí, Dani, falta... No pots fer aquest xutet, varietat. Tio. A Nacional no pots fer aquest xutet, al curt, així. I què s'ha portat a les plugues? Juanan té fitxa, diria, però no era Juanan aquest. Apreta... Oh. Massa tous, massa sí, tous. Sí que és veritat que la major qualitat... Ui, va! Home! Home! Jo què faria? Sí? Sí. Ah, 2 minuts i... O sigui, pilotes per les plugues i 2 minuts sí. per aquesta, no? Pum! 2 minuts? Sí. Aquí no hi ha nada. Sí, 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 és una bona decisió, sí, sí. Sí, ara, però clar, aquí Esplugues ja està celebrant, ja sap que... Però arriba la... Seré un menys, però arriba la pilota, eh? Sí, sí, sí. Falta de 2 minuts, perdem de 4. Sí, sí, sí. Que també, evidentment, te l'has de mig rifar, perquè si no ja no dona temps no, a res. No, clar, és el que toca. No, no, no. Aquí, veus? No, no, que burro. No, que burro, no. No. No segueixis, no segueixis, no facis res. Ja està, no facis res. No, va, tio, sóc allà, pesao. Vale, doncs l'àrbitre para el temps i t'agafa la matrícula. Però a l'altre també li diuen alguna cosa. Vale. I li diu, el que et faci ja ho pitaré jo si ho he de pitar. Clar. Els Cisneros, molt bé, la falta... I segueixen pujant. No, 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 estàs, sent no estàs defensant intel·ligent. Ara li fa un traje i hauràs. Clar. Cruce, tal, no sé què... I una altra falta, vol bé les plugues aquí. Clar, clar, ja porten 30 segons. És passiu, però porten 30 segons, guanyen de 4. Uf! Bé, Alejandro. Uf, pensava que era... Clar, però aquí ara que se l'ha de cascar algú, sí o sigui. I qui ha de ser? Pues sí, Malmagro. Bé, Pau.
Oh. 7 metres. Bé, Pol. Tens parat. Pol li recrimina que per què para el temps. Lucas Rodríguez i Marc Martínez. Sí. Ha demanat temps mort, no? Com que ha demanat temps mort? Ha demanat temps mort, Guijarro. Bueno, sí, amb el, tens 7 metres, però prepares la defensa. Has de recuperar pilota. Hòstia, això m'ha semblat molt bàsquet, crec que no ho havia vist mai. Sí, sí, jo sí, ho he vist, ho he vist. I no, no em sembla, em sembla bé, de fet. Perquè potser, ah, vale, perquè estàs 4 baix i has de... Però què, en aquestes categories? I has d'apretar sí o sí. Però el tema és, potser ens defensem diferents segons si és gol o no, saps? Llavors tenim el temps mort per parlar-ho. Ja està ben defensat, però corre el temps. Deixa el xutar. Doncs bé. Però és que encara encaixarà un altre Sant Martí. No, no, molt mal jugat al final, Sant Martí, clar. I és el que no haurien de permetre a Sant Martí, perdre punts a la Verneda. Aquest va estar mort al partit. Sí, està mort, però et foten un gol, tio. Sí, sí, clar. O sigui, me jodas. Sí. Alejandro es cagando Cristo, ¿no? Sí, la vida, home, normal. És Alejandro, que la seva filosofia és sempre fins al final. Aquest venga ja, és del Polo? Sí, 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 sí. Algú hi hauria hagut, potser, abans d'anar al partit, que ens hem perdut. Bueno... No crec que Polo, no crec que Polo sigui... Mira, mira la conversa entre Guijarro i Polo. No s'han donat la mà, o sí? Aquí, no aquí sembla... O sigui, aquí intuïm que sí, que s'han donat la mà. Entenc aquí, que sí. Però mira aquí, veus? Com... Aquí hi ha algú. Són dos senyors, no es lien a hòsties, però algú hi ha. Bueno, jo crec que Polo sí que sí, la situació ho requereix. Són... Però sí, la situació ho requereix, exacte, però no ho farà perquè... Sí, és, joder, és un tio de molt d'embol. Veus, no parlo mai amb els àrbitres, jo aquí no, ja està fent tot. Parlo si són coses que no són del partit, si hi ha una relació personal i què tal la teva família, si no, no. Bueno, o alguna acció puntual. O algun dubte que tingui jo. Resol-me un dubte perquè aquesta acció no sé realment quin és el que es pita, això sí. Sí, sí. No sé. I Guijarro que sembla que tingui bon rotllo amb els Esplugues, no? No sé si... No té futur... No té passat tan espluguense, no? No ho sé, la veritat. No tinc ni idea. Com a aficionat del Sant Martí i com a persona propera a molts jugadors de l'equip, la veritat és que no sé. Està feo el tema, la veritat. Sí. Perquè penso, de veritat, que tenen una molt bona plantilla. Ara mateix estan a 3 punts del descens. És a dir, mira, penso que... Però és que estan també a 3 punts... No, sí, sí, està igualadet. Del 6è. Està igualadet. Clar, és d'hora encara i Nacional tothom es deixa punts. Jo miro la plantilla d'Esplugues i dic, vale, Cisneros seria titular a Sant Martí? Sí, sense cap mena de dubte. Crec que... Ja Víctor està. Torres. Víctor Torres? Sí, seria titular a Sant Martí sense cap mena de dubte. Ja. A priori, sí. Clar, clar, però vull dir, clar, per això s'han de jugar els partits i no és una competició de cromos i aquest té més punts, oh, que ja, aquest, però... Jo, mira, quan va haver-hi Kill to Set, no li vaig voler fer sac, perquè sé que vivir-ho des de dins és una situació complicada. Sí, clar, clar. Que a més, vivint des de dins, en certes situacions com una càmera, potser no pots dir... No, evidentment que no, no, tio. Sé, no, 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 estava, hagués estat fora de lloc que tu volguessis apretar el tosset venint aquí. Sí, però, sí. Clar, probablement la diferència entre l'Esplugues i el Sant Martí ara mateix sigui la banqueta. És la banqueta. Perquè l'Álvaro Polo... Li sobra calle, saps? Sí, sí. Vull dir... I Álvaro Polo l'any passat va portar un juvenil de primer any entre els 6 millors de Catalunya, saps? Ah! És molt bo. És molt bo. Molt bo.
sap molt d'handbol. Sí. Ara la meva pregunta per això és, tu creus que aquest d'esto del final és una resquícia de Polo amb Sant Martí o de Polo amb el Toni? El Polo jo crec que... Jo no crec que jo tingui... Jo, per exemple, tinc bona relació amb ell. Jo també. I jo crec que quan comentem així al bar que estem tots del Polo, tots el tenim en bona consideració. És sí, algo de partit. Però una cosa és... O sigui, jo tinc en bona consideració a molta gent de Sant Martí. Sí. Però el dia de la Verneda... Ja, però... I et surten els demonios de tota la història. No, no, jo crec que és algo del partit puntual i ja està. Sí, no sé. Jo, no sé amb qui, però... Jo tinc bona relació amb ell... però quan jugàvem contra ell a juvenil, que era les plugues dels Cisneros ja, ja saltaven xispes, i més com jugava jo, que jo li deia, sí, li deia i ell em deia a mi, ens buscàvem la boqueta una mica, saps? Sí, sí. Sí, sí. Vull dir... Però res, guapíssim, moltíssimes gràcies. No, gràcies a tu. La veritat és que... Avui que m'anava bé venir, no he dubtat a escriure't. No, m'ha posat molt content. Sí, a més, sí. Bueno, per qui no ho sàpiga, el Jimmy ara està fent un màster i... I, bueno, i la vida que porta, que al final és entrenar i jugar ara també i tota la pesca, i em va dir, tio, aquest any veig molt difícil que pugui venir a B8TV. Sobretot perquè aprofito el cap de setmana per fer deures. És una cosa guai. Tornes a tenir 17 anys, eh? És una cosa molt guai de dir quan t'apropes als 30 anys, dir que estàs fent deures. Tornes a tenir 17 anys? Sí, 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 està molt bé. Estic molt content. I això, bueno, qualsevol cosa, no, ja saps, jo per mi sempre seràs benvingut aquí. Jo encantat. Qualsevol torneït, evidentment, t'avisaré per si avisa'm, vols... Avisa'm, perquè si puc, vinc, ja ho saps. M'agrada que m'avisis i em sap greu dir-te que no, però m'agrada que m'avisis. Òbviament, moltíssimes gràcies per venir. A tu, nen. Sabies que ara ens farem una foto, perquè has vist com tinc l'Instagram? Estic endreçant l'Instagram. Sí, sí, m'he fixat, sí. Vaig veure la foto amb el Segre l'altre dia. Ah, així, reels, fotos, reels. Molt bé, molt bé, molt bé. Molt bé, tio. Marketing digital. Molt bé. Per això, moltíssimes gràcies a tothom que s'ha passat pel chat, per l'streaming, que avui, la veritat, diumenge per la tarda veig que us agrada. Sí, jo crec que has trobat una franja guai. És una franja guai. I estima que jo treballi, si no ara em fotria un altre partit, la veritat. Treballo a les 7 de la tarda, a les 6 i poc surto d'aquí, així que... Moltíssimes gràcies a tothom per estar aquí a B8TV. B8TV. Tus moraos. De confianza. Què és això? Bueno, B8TV. Tus moraos. De confianza. Adeu, adeu. Passi bé. Bona tarda, diumenge a tothom.